Arranca Sentiment Mestalla, amb Juan Carlos Pastor. Mestalla, Sentiment Mestalla. ¡Uy, qué balón de Paulista para Gallá! Se va a meter en el área Gallá, la deja atrás, Gameiro solo, Gameiro puede marcar. ¡Gol! Balón para Coquelin. Viene Coquelin ganando metros. ¡Uy, qué baloncito para Soler! ¡Vamos, Carlitos! ¡Vamos, Carlitos! ¡Hasta dentro! ¡Le gana! ¡Carlitos! ¡Soler al área! ¡Gol! Segundo el Valencia, marca Rodrigo Moreno. ¡Qué masterclass de Parejo! ¡Cómo se la cedió a Coquelin! ¡Qué echó la pelota larga! ¡Qué balón! ¡Qué balón entre líneas para Soler! ¡Corazón! ¡Talento! ¡Calidad! ¡El sobrevalorado! ¡Se metió hasta adentro! ¡Levanta la cabeza! ¡Vaya gol le acaba de regalar a Rodrigo! ¡Marca el Valencia! Marca el segundo. El Valencia quiere la... Bona nit i benvinguts a l'últim programa de la temporada de Sentiment Mestalla. Som campions de la Copa del Rei, campions de la Renaixença, dibuixada en un grup de jugadors, dirigents i equip tècnic que ens ha fet sentir i viure emocions. Avui és el dia. Després de 15 anys que veig a xiquets i xiquetes amb camisetes, pantalons, motxilles o qualsevol prenda relacionada amb el València Club de Futbol. I a més, lluir-la en alegria absoluta. Pare de qui és l'escut que té un rat penat? Fill meu és l'escut de l'equip que ens ha fet volar alt. I això em crida poderosament l'atenció. Crec que és el millor sondeig per a donar-se compte de que torna la il·lusió, torna el sentiment etern a les noves generacions. Temporada excel·lent per a un equip que comença molt dubitatiu i que gràcies a la paciència i a la confiança ha fet de l'any del centenari un somni. Vam dir que no podrem guanyar. Filla, que ningú et diga mai on podràs arribar. Un grup que ha trencat diversos mites. Marcelino sols fa bé la primera volta. Marcelino no sap donar-li la volta a la situació. Marcelino no guanya títols. A Marcelino, de cara a l'any que ve, se li ha de demanar que faci examen de consciència i que aprenga dels errors, que els té. Però, senyores i senyors, a Marcelino, enguany, se li ha d'aplaudir i agrair. Fill meu, en Mestalla hem vist cavalcar els més grans. Per a mi, aquest viatge a Sevilla no va ser només un partit. Va ser un cap de setmana èpic i màgic que mai podrem oblidar. Sentiments, plors, risses, enfados, resignació, enveja, fortuna, alegria, ofuscació i un llarg etcètera. Sentiments. Això és el que ens deixa aquest final al Villamarín. Quan el vent vaig a favor i enmig del temporal. Es parlarà molt de que l'afició del València és o deixa de ser, però l'èxode cap a Tierra Santa que es va produir no té parangón. Com tampoc el té el comportament impolut d'aquesta afició, que una vegada més serveix d'exemple a tot el món. Com sempre dic al finalitzar els programes, el més important no és el futbol, sinó amb qui el comparteixes. I això, en part, és el que ens fa grans.
Per al programa que tanca el campionat 18-19 he volgut fer-vos veure com es va viure eixa final, eixe nou títol, i ja en van 8, de la Copa del Rei. I ho vaig a fer de 3 formes diferents. Amb el televisiu Vicent Marco, que va cobrir l'event al Riu amb l'afició, amb el general de les zones Héctor Gómez, que ho va viure in situ al Villamarín, i per últim amb el còmic Raúl Antón, que ho va viure d'una manera prou diferent a tots perquè li va coincidir amb una actuació a Callao, en Madrid. Ens ha fet volar alt. També tindrem la visió d'un exjugador mític del nostre València Club de Futbol i encarregat dels actes del centenari, al que tenim molt que agrair. Estarà amb nosaltres Ferran, el xufatxiner. Des de ja fa 100 anys. I per a finalitzar, l'escriptor i poeta Sergio Arlandis, que li ha escrit una carta oberta al capità Parejo, que aquest ha llegit i que ens contarà què li ha respost. Filla, que ningú et diga mai on podràs arribar. Un còctel immillorable per a que el disfruten amb nosaltres. Un programa complet on tindrem també els nostres col·laboradors habituals des de l'inici del programa. Grans, és això el que ens fa grans. Des d'ara i fins les 12, soc Juan Carlos Pastor i això és Sentiment Mestalla. Arranquem. Yo te prometo que yo seré quien cuide tus sueños y cuando tú estés despierta, el que te ayude a tenerlos. Yo te prometo una luna desnuda que sea testigo de nuestra locura, que al final de A Radio LOM, Sentiment Mestalla, amb Juan Carlos Pastor. por adornar otras, que confundirás tus manos con las mías. Yo te prometo, amor, que eres lo más bonito que he visto en mi vida. Yo podría prometerte el mundo. Al final t'acabarà agradant Melendi, Vicent? Bueno, és complicat, Això de canviar els gustos a aquestes edats és tan difícil com canviar d'equip de futbol, Sí, veritat. El nostre primer convidat d'avui és Vicent Marco, escriptor, periodista i presentador, que aquest dissabte va estar al Riu cobrint la final per a punt amb l'afició valencianista. Vicent, conta'ns com es va viure el partit. Bueno, el partit, la veritat és que el visquerem amb molta intensitat en el Riu, no? En la fan zone que el València va preparar juntament a punt en aquesta zona del parc del riu Túria, al costat del Pont de les Flors, on, bueno, pues, de normal abans n'hi havia aigua i últimament n'hi havia runners, en este cas n'hi havia valencianistes, n'hi havia xotos, molts, i molt de sentiment i molta passió. I bueno, pues allí visquerem els gols, visquerem l'eufòria, tota la prèvia des de les 12 del migdia, amb una intensitat màgica. Jo no vaig quedar-me fins al final perquè m'era ni a la tele, però el moment que vaig estar va ser d'una comunió col·lectiva espectacular i d'un bon rotllo molt bo. Aleshores, Vicent, et vas perdre els últims minuts? Vicent? És que no t'escolte, tio, t'escolte superbaix. Et vas perdre els últims minuts del partit? No em vas perdre els últims minuts perquè aprofití per al descans per anar-me'n i em vaig perdre res, 10 minutets de la segona part, però els duia en el mòbil i vaig poder veure 10 minutets en el mòbil i després ja vaig veure tota la segona part. Així que, aprofitant d'això, no em vaig perdre pràcticament res del partit. I com vas veure la gent? Estava eufòrica amb el segon gol de Rodrigo? Estava més bé com Parejo, que demanava cautela? Com reacciona la gent? Home, la gent reacciona amb eufòria, no? Especialment al descans, quan s'anem 0-2, la gent encara no tenia tot amb si, però estava convençuda de que anàvem a guanyar, no? El segon gol de Rodrigo va ser una catarsis col·lectiva. Si el primer va ser explosiu, el segon jo crec que va ser encara més, no? Per aquesta carrera espectacular de Soler, no? Que va ser la que ens va per a tots pensar que la Copa se quedava en València, no? Que venia cap a sí. Vicent, moltes parelles, molts xics joves, xiques joves, gent major, hi havia xiquets menuts també, o com estava l'ambient pel riu? Moltíssims xiquets joves, especialment famílies que anaven amb els xiquets vestits del València. Jo crec que xiquets que era per la primera volta que anaven a viure un partit així, no? I això es notava en l'il·lusió dels més menuts.
que duien totes les cares pintades, no? I que estaven tots il·lusionadíssims en la possibilitat de guanyar un títol. La veritat és que el més bonic d'aquestes fanzones, i de la del Riu en especial i en concret, era que molta gent que no havia pogut anar a Sevilla, anar allí, i ho va viure com una gran festa per a totes les edats, no? Perquè hi havia gent més major, se ficaven seients, 1.000 seients, i la gent va poder seure, però també hi havia molta gent jove, no? Pues, des dels joves que estaven en la cerveseta fins als xiquets que estaven per allí pues, correguent tot el partit. Vicent, era necessari una final aixina? Clar, ens feia molta falta. Necessitaríem una final així, no anem a ser pretensiosos, però cada 2 o 3 anys, sí, tots els anys és molt complicat, no? Però almenys cada 3 o 4 jo crec que seria necessari per a invadir-nos de sentiments i per a viure aquestes coses que són úniques. Pel look que portes, heu de saber que Vicent du el moño taronja. No sé si en cal dur la taronja, però bueno, ahir per la vesprada el duia taronja. Tenim així a la taula amb nosaltres a Raúl Ogaya, Benjamín Albert, Juan Biaguado i Josep Prats. No sé si el vau veure ahir a Vicent. Sí, jo el vaig veure en la tele. Jo sí que el vaig veure, sí. Li van fer ahir en directe, li van tintar el moño a lo super... Casi l'ofeguen en la mascareta que li posaren perquè no li caiguera el tinte. A lo superguerrer. Vicent, això a què és degut? És alguna promesa que vaig fer? Sí, així va ser, no? Va ser una encerrona, me digueren de rapar-me el moño i jo vaig dir, no, com a molt me'l tinteu. I això van fer, me'l van tintar de color taronja, Eugeni Alemany i Carolina Ferre, però en definitiva va ser prou tranquil, no? Perquè me'n vaig poder llevar en arribar a casa i ja ha desaparegut el Vicent Marco Superguerrer. Burlant element, l'Eugeni, Burlant element. Molt divertit, i la veritat és que s'ho passarem molt bé també en el postpartit amb ell, no? Que en l'anècdota de l'autobús de Parejo i de Thermomix ens va animar a tots, no? La nit de la celebració. S'ho va currar, Gràcies. Va ser un treball de molts professionals i jo crec que va quedar molt bé, no? La gent està contenta i això és el que necessitava també esta terra, pues, il·lusionar-se en coses com aquestes i poder veure-les, no? En valencià i en la televisió de tots. Pues la veritat que una de les coses que ajuda al que estàvem parlant abans, que era veure a xiquets menuts equipalls del València o en algun article del València, dona igual que sigui una motxilla, una camiseta, un pantaló, una bufanda, el que siga, una de les parts fonamentals per a que això arribi als més menuts és la televisió. I en aquest cas, gràcies a Apunt, gràcies a Vicent Marco, que ens va dirigir per tota la rua, no? Ixa que venia l'autobús i ens va explicar perfectament tot, i jo ja et vaig donar l'enhorabona mitjançant el mòbil, i ho tornem a fer així, en obert. Gràcies a esta televisió valenciana tornem a tindre una visió més perifèrica de tot, no? Perquè abans era l'hegemonia de Madrid-Barça, la 4, bueno... A veure, és de veres que n'hi ha altres televisions, com Levante Televisió o Mediterráneo Televisió, que durant aquests anys també ho han intentat, però òbviament no compten amb els mitjans suficients com per a fer les coses que pot fer un mitjà públic, no? I per tant, és necessari en aquests moments per a donar una cobertura més gran. Ahir, per exemple, en Apunt Directe, teníem 6 reporters en el carrer, teníem 12 càmeres gravant tota la rua d'ahir, i el dia anterior va ser paregut el desplegament. Per tant, això és molt complicat per a fer-ho per a televisions locals. Clar. I clar, si tu te vas a ficar a competir en Messi, en Cristiano, ara ja no és Cristiano, però bueno, és Benzema, no? I companyia, has de fer-ho amb armes potents. I en aquest cas, una retransmissió que se vega bé ajuda molt, i que els seus xiquets veguen tots els dies un informatiu que comencen parlant del València, del Llevant, del Villarreal, del València Bàsquet, és més fàcil que aquests xiquets se senten identificats en el que estan veient. I per tant s'obliden un poc del Barça de Madrid, que n'hi ha molts xiquets que són del Barça de Madrid han vist que ser del València també mola, perquè també pots disfrutar de títols i també pots celebrar-los com han fet tots els xiquets valencianistes estos dies. A més que ho tens més a prop, ho tens a mà, pots anar a Mestalla, pots viure-ho en persona. Vicent, teniu una reportera, no sé com li diuen, però teniu una reportera que era a la senyera i és molt atrevida, aquesta xica. Era Berta. Berta Baile, és una crac, és de la Vall d'Uxó i no sap molt de futbol, però li fica tantes ganes, tanta passió tot el que fa, i li agrada tant el comboi, que és una number one. És la que entrevista... la Maria Bradelo de Castilla-La Mancha, perquè va més animada de tota la regió. És la que entrevista a Soler per a Telecinco, per a Antena 3, i bueno, pues és una autèntica tot terreny que ahir, bueno, va estar la més animada de tots. He de dir que la camiseta de la senyora la deixé jo, era la de la meva dona i la duia perquè me la va demanar i, bueno, li quedava molt bé. Pues, Vicent,
no sé, dim-nos, a veure, en quin moment te quedes tu de tot el que has viscut? Perquè realment tu has viscut d'un punt de vista totalment diferent a un aficionat, com a aficionat, però també treballant i a peu de camp l'altre dia en Mestalla i, bueno, de primera mà en la televisió. Ho he viscut molt, la veritat és que este títol l'he viscut molt i, mira, me quede en la il·lusió que n'hi havia en l'afició, especialment en Mestalla, que estava ple i que se quedava gent fora i veure aquests carrers plens de valencianistes, de banderes, de camisetes, jo estava aborronat. Va ser un dia intensíssim, no?, el de diumenge, i jo em quedaria en aquests moments, no?, que són records que jo crec que recordaré tota la vida. Molt bé, Vicent, doncs des de Sentiment Mestalla, donar-te les gràcies per haver compartit uns minuts amb nosaltres i ja ens despedim fins l'any que ve. Fins l'any que ve ja no tornarem a tindre Sentiment Mestalla. Així que... L'any que ve torneu a cridar-me de tant en tant, però si estic dormint, per ja saps quins motius, prompte se depare i no vos agafa el telèfon, ja ho entendreu, no? Jo ho entendré perfectament, com a pare que sóc també. Vicent, esperarem cridar-te a hores que el teu xiquet estigui allà. Tu vas a dur-lo a extraescolars? Eres d'aixòs pares que tots els dies van ocupar el seu fill? Vas a dur-lo a piano? El que vull el xiquet, mira, si ell vol anar a piano anirà, si no vol anar no l'obligaré, és una cosa que jo tinc clara. A mi m'obligaren a fer moltes coses, algunes li desagraeix a ma mare, i altres no. La veritat és que fer 8 anys de postcomunió crec que era un poc massa, no?, d'anar allà a missa, però bé, coses que fan els xiquets i que, bueno, jo intentaré que siga feliç i que estiga sa, que és lo important. Molt bé, Vicent, molt bé. Pues quan has de saber que siga del València. Home! Això és lo fonamental. Això, com tisca d'un altre equip, ho tindrem cru, Vicent. Quan estiga en el tio Juan Carlos, li ficarà Melendi, per a que vaig agraint-se l'orella. Si me vas amenaçant, no te'l deixaré, Vicent, una abraçada molt gran. Cuida't, un abraç. Adéu. Adéu, Vicent. Adéu. I a continuació tenim amb nosaltres a una persona que s'ha guanyat el dret elles soles de que el 90% del valencianisme l'escolte i crega més en ell que en la seva pròpia mare. Un periodista que començà dient el que pensava i que continua dient-ho. Un aficionat que viu el sentir d'aquest equip com qualsevol de nosaltres i que, a més, ho transmet per a fer-nos vibrar. Parlem del nostre general, el que ens guia i serveix de referent amb el seu Tribuna Deportiva a la 97.7 i ara mateix amb un cafè tribunero. Avui per avui, la veu més autoritzada de les zones i del món Twitter. Parlem d'Héctor Gómez. Héctor, ¿cómo estás? Hola, ¿qué tal? Hombre, pues ya casi no hace falta ni hablar, ¿no? Con esta presentación maravillosa, gracias. Abans, Vicent Marco ens ha contat com es va viure la final al Riu, però Héctor, tu que estigueres allí, tu que estigueres en el Villamarín, en Sevilla, com es va viure? Pues la verdad que son días que se quedan guardados para el recuerdo. Yo me acuerdo del 16 de abril de 2008, que el Valencia ganó la final de Copa en Madrid, en el Calderón, y fue un día entre semana que hubo muchísima gente y se vivió con mucha ilusión. Lo que pasa es que aquella temporada el equipo estaba muy mal y estaba jugándose el descenso, venía de un partido malo y tenía un partido complicado en Bilbao el siguiente fin de semana. Y bueno, se vivió bonito, pero este fin de semana en Sevilla te puedo decir que ha sido algo absolutamente increíble, porque bueno, el ambiente no era un sábado, la gente llevaba desde el viernes engalanando la ciudad, solo se veía, yo llegué el viernes a mediodía y solo veías camisetas valencianistas, los del Barça. Yo creo que llegaron a última hora el mismo sábado, o por lo menos a mediodía, sí. Y Sevilla era valencianista. Además, la mayoría del sevillismo, que esto es importante, apoyaba al Valencia y los béticos iban todos con el Valencia. Así que fue un día mágico. Y luego una cosa muy muy importante, muchísimas familias. ¿Cuánta gente ha ido a este partido aprovechando que era fin de semana? Con familias, con hijos, gente que no había visto la posibilidad de que sus hijos vieran un título del Valencia y que lo han podido compartir. Yo creo que ha sido sin duda para mí lo más bonito del fin de semana ahí en Sevilla, y el ambiente que se vive desde primera de la mañana en la fanzone y en todas las calles, pero principalmente en la fanzone. Buen ambiente, un ambiente muy sano, la gente fue a pasárselo bien, a disfrutar. Es que lo que sentíamos todos los que estamos en la fanzone es que Valencia iba a ganar. Era como una sensación, lo teníamos muy claro, el equipo
estaba muy metido y la gente tenía la sensación de que el equipo no podía fallar por la noche. Durante la semana, antes del partido, el halo que se vivía aquí en Valencia era ese, ¿no? Era de la sensación de que íbamos a ganar. De hecho, la semana pasada, aquí en el programa tuvimos a Pepe Domingo Castaño y dijo que el resultado iba a ser 1-2. Curioso. Igual que David Albelda. David Albelda nos dijo 1-2. La sensación de victoria la tenías tú también, Héctor. Sí, yo toda la semana la tuve. Tuve la sensación de que el equipo iba a ganar, porque el Barça llegaba mal, llegaba pensando en Liverpool, y el Valencia llegaba muy bien, ¿no? Ya se había liberado con esa clasificación de para la Champions y creyendo bastante. Y luego pues tenía bajas muy importantes el Barça que no se le dieron mucha importancia, pero para mí lo de Luis Suárez era algo que al Barça le iba a pesar, como luego se vio en el campo. Todos lo fiaron al fútbol de Messi, que haciendo poco casi te pudo empatar el partido, y a las subidas de Jordi Alba. Pero Valencia llegaba muy bien, muy metido, muy convencido, con las herramientas y sobre todo con las ideas muy claras. Y es lo que se vio en el campo. El Valencia en el minuto 35 iba ganando 2-0 al Barça. Sí, la ausencia de Luis Suárez creo que fue el hándicap principal, como tú dices, del Barcelona. Sin él no eran resolutivos arriba, porque Messi intentaba la pared, como siempre, con Coutinho, etcétera, pero al no estar Suárez, ese hambre que tiene Suárez, el que haga que dos centrales lo tengan que marcar, etcétera, eso nos benefició mucho. Sí, yo creo que la ausencia de Luis Suárez es la que más le pesó al Barça, sin ninguna duda. Lo vimos en el campo, jugaron sin referencia, los centrales jugaron muy... Garay y Paulista no tenían un jugador que cubrir, porque hasta que no entró Arturo Vidal, que hizo un poco las veces de 9, jugaron muy sueltos, estaban muy atentos, habían dos líneas de dos futbolistas que eran Parejo, Coquelin, y Paulista y Garay no tenían jugadores a los que coger, por lo tanto estaban muy atentos, eran dos futbolistas que se pegaban mucho, las líneas estaban muy juntas, les costaba muchísimo, intentaron entrar por el centro y era casi imposible. Yo creo que la baja de Luis Suárez al Barça le condenó en ese partido, igual que le condena en cualquier partido, porque tiene un sistema de juego que si no está él, Messi se ve mucho más agobiado de lo normal y les cuesta. Es muy bueno, pero cuando tiene 4 o 5 jugadores encima le cuesta, es casi imposible que pueda hacerlo todo él solo. Totalmente. Héctor, las claves de ese éxodo, ¿no?, del valencianismo a Sevilla, a Tierra Santa, fue el que se jugase fin de semana. Como tú decías, la del 2008 fue un miércoles, creo recordar. Es muy difícil, ¿no?, viajar, como tú has dicho, con la familia, con tus hijos, un miércoles, al día siguiente tienes que trabajar. ¿Por qué se hace un miércoles y no un sábado? ¿No aprende la Federación Española? Bueno, no te sé decir, ¿no? Ahí me pillas un poco con no sé por qué no se hace, pero evidentemente yo creo que el sábado se ha visto, ¿no?, el resultado, que es que haya 25.000 valencianos. Diría que había 27.000 porque hubieron muchos que se quedaron sin entrar y que fueron hasta Sevilla, pero no te sé decir, no tengo una respuesta para eso, como para otras muchas cosas en este fútbol español. No sé, está claro, Héctor, no sé si viste un vídeo que se hizo viral de gente que fue en caravana y se lo montó súper bien ahí con su caravana, con su PlayStation, etcétera, etcétera. Es brutal esto que mueve el fútbol, Héctor. Sí, bueno, es lo que ya sabemos, ¿no? Sobre todo lo que mueve Valencia es lo de fútbol. El fútbol lo mueve todo, la gente deja vacaciones, deja cosas para la familia y se gasta el dinero en el fútbol. ¿Cuánta gente se ha ido a Sevilla y se ha gastado 800, 1.000 euros, 500, que son el dinero que tú más o menos guardas para las vacaciones del verano? Y se lo han limpiado en la final de la Copa del Rey, así que yo creo que con eso está más que dicho todo. Así es. Héctor, y tú, desde allí, desde el estadio, ¿cuál fue tu sensación? ¿Cómo lo vives? ¿Te hubiese gustado ver el fútbol desde un asiento como aficionado o lo tuyo es narrar los partidos? Pues hombre, siempre tengo esa sensación, ¿no?, de que me gustaría vivirlo como un aficionado y con los amigos, ir a la grada. Pues ya son muchos años narrando los partidos y te digo que fue una sensación increíble, que llevamos muchos años peleando y que por fin llegó el sábado y es cantar un título del Valencia. No lo hubiera cambiado, siempre tengo un poco de pensar cómo sería vivirlo como aficionado, pero ahora mismo es que también te digo una cosa, lo vivo como si fuera un aficionado pero con un micrófono. Pero la sensación de... A ver, tú entiendo que llegarías jueves, ¿no? Porque el viernes ya tuvisteis que ir a Jerez. Llegamos viernes a mediodía, saliendo a las 6 de la mañana de Valencia, y el viernes a mediodía estábamos allí. En Jerez, ¿verdad?
Fuisteis a Sevilla, ¿no? No bajamos a Jerez. No porque, bajasteis. Bueno, solo estaban las ruedas de prensa, como hace kilómetros, claro. Pues intentamos un poco optimizar los recursos. Para Claro, poder claro, hacer el programa de Sevilla, poder ver todo lo que teníamos para el sábado, que hicimos una retransmisión de más de 10 horas. Así que un poco pues economizamos los recursos. Evidentemente. A Sevilla. Pues en este programa hemos puesto en la entrada del programa la retransmisión tuya de los 2 goles, porque claro, los pelos de punta. De hecho, el post-tribuna nos lo escuchamos volviendo de Sevilla el domingo, así que brutal, Héctor, de verdad. Tenemos en la mesa a Josep, a Juanvi, a Benjamín y a Raúl Ogaya. ¿Alguien de vosotros quiere hacerle una pregunta a Héctor? Sí, Héctor, yo tenía una pregunta para ti. Bueno, primero que nada, no sé si te acordarás de una entrevista que te hice, que te hicimos desde Radio Mestalla hace unos años, ¿te acuerdas? Y bueno, pues tengo la oportunidad de volverte a preguntar una duda que siempre he tenido para los periodistas y narradores de referencia del Valencia. Tú, en el momento que narras cualquiera de los 2 goles, en ese tramo de 5 o 10 segundos, ¿eres consciente de que estás narrando o estás en tu mundo y piensas como aficionado? Bueno, nunca dejo de pensar que tengo un micrófono en la mano, ¿no? Pero sí que es verdad que mi imaginación vuela y que soy muy pasional, y cuando Valencia marca pues casi canto el gol como si estuviera viéndolo en casa en la televisión, pero siempre teniendo en cuenta que tengo un micrófono en la mano y que quiero narrar un gol. Pero sí, es un poco una mezcla. Yo recuerdo, Héctor, tu gracias, ¿no? En el gol del 3-1 contra el Getafe. Recuerdo que dices gracias. Puedo decir que tiene un poco de historia, porque era bueno, pues que nosotros, por desgracia, en los últimos años siempre hemos visto como a última hora se nos caían las eliminatorias. Tenemos todos reciente lo de NBA y nunca habíamos vivido algo al revés, o recientemente no lo habíamos vivido, y yo creo que ese día frente al Getafe, esos 2 goles nos metían en semis, que era a un paso de la final, y era un gracias por ponernos otra vez a las puertas de una posibilidad de un título, soñar. Estábamos viendo una situación muy complicada en la Liga y era un gracias por regalarnos algo así, por poder mañana soñar que estamos en el bombo y, ¿por qué no, intentar, terminando pasar lo que ha pasado, que es que hemos ganado la Copa del Rey? Totalmente. ¿Nos dará permiso Machín para celebrar ahora, Héctor? Hombre, yo creo que en su momento él se retrató, ¿no? Él intentó defenderse porque estaba siendo muy criticado en Sevilla, pero no entendí nunca la crítica al Valencia. Él no tenía por qué haber hablado del Valencia, porque además él no ha ganado nada en el Sevilla y se hizo propio unos éxitos del Sevilla que no le tocaban. Sobre todo atacó un club mucho más grande como es el Valencia, que bueno, pues por fin ha despertado y después de una década ha empezado otra vez a poner su sitio, a ganar títulos, que es lo que tiene que hacer el Valencia. Machín no sabía lo que decía. Yo decía ayer en modo irónico que yo creo que ahora sí que puede ver lo que es celebrar de un título y como una ciudad hecha a la calle, no una cosa pequeñita como la que pasó el día del Getafe. Totalmente. Héctor, ¿tú eres pro Hugo Duro o te seca Hugo Duro? ¿O cómo lo segundo cómo es? Si te seca ya el tema, si te fastidia ya tanto Hugo Duro. A mí me agobia. O sea, yo paso el tema Hugo Duro. Es una cosa que no le he dado ninguna bola, porque me parece que es un jugador del filial del Getafe que ya tuvo incidencias que le pegan en la espalda. Siempre he pensado que el balón lo hubiera pagado al Chaume, porque tengo la sensación de que... Yo también lo pienso, Yo también lo pienso. Y se le da una importancia excesiva, pero bueno, pues ahí ya hemos visto que Paulista tira un poquito del carro y la gente se lo ha pasado bien, pues fenomenal. Pero para mí es un tema que a mí personalmente me aburre, y todos los que han querido hacer como una especie de guerra ahí, pues tampoco va muy lejos. Raúl. Bueno, nada, Héctor, simplemente quería darte las gracias en primer lugar por ese botellín de Amstel que has hecho que me toque. Mañana iré a recogerlo. Y luego quería preguntarte, de entre todas las narraciones que hayas podido hacer de algún gol especial, ¿con cuál te quedas? Sin tener en cuenta la del 3-1 contra el Getafe, que supongo que esa será la que te lleves a la tumba como tu mejor recuerdo. Pues hombre, lógicamente voy a recordar la del fin de semana. Obvio. Pero tengo algunas bastante buenas, ¿no? Y una de ellas, pues por ejemplo, es la remontada contra el Basilea en Mestalla, 5-0, que se vivió una noche magnífica, y que los 5 goles, pues yo creo que fueron para el recuerdo. Fue una de las narraciones más chulas que recuerdo, de ver Mestalla absolutamente entregado en el ambiente que se creó aquella temporada. Y luego también te podría decir, pues el gol que fíjate, porque como no he vivido títulos, pero el gol de Paco Alcácer. El gol de Paco Alcácer en Almería, después de una temporada larguísima, estábamos en el minuto 82 y nos quedábamos en la Champions. Y apareció un balón largo, Paco Alcácer, y lo cruzó bien, y ese gol también pues siempre lo recordaré porque fue bonito. Y luego lo que se lió ahí en Almería, y el regreso era un poco el regreso de Valencia a la élite europea. Benjamín. Héctor, buenas noches.
Vamos a ver, mi pregunta es sobre lo que ha saltado hoy en la prensa sobre la mafia de los partidos estos amañados, en el cual el Valencia, ¿tú crees que ha sido involucrado o no ha sido involucrado el Valencia como equipo? Sí, lo han involucrado. Antes de que acabe la pregunta te lo digo, lo han involucrado porque el Valencia es un club que es débil, que los medios madrileños nacionales, ellos se disfrazan de nacionales, casi siempre lo utilizan como muñeco tim pam pum, y como el Valencia gana la Copa y está en la Champions, pues a alguno le viene bien utilizarlo y darle y meterle mierda, aunque sabíamos evidentemente que el Valencia no está investigado, pero viene bien sacarlo y ninguno se ha retratado, porque hasta la tarde ninguno se ha retratado. No, se han callado todos, Por lo tanto, como he dicho yo a mediodía en la radio, pues que ahora el gabinete de comunicación, que tanto quiere los medios nacionales, que toree con ellos y que consiga que se retracten. Claro, y más los medios estos de la meseta, que suelo decir yo, o decimos todos, estando implicado el Getafe, porque creo que el Getafe se sumaba a la denuncia, ¿eh? El Getafe, creo que he oído, no sé si ha sido en la radio, en Radio Sport, que el Getafe se sumaba a la denuncia sobre este partido del Valladolid-Valencia por el amañamiento. Entonces, no sé yo hasta qué punto esto va a soltar más lastre y hasta dónde puede salpicar. El tema es que aquí ya cada uno puede decir lo que le dé la gana, porque con el presuntamente ya puedes acusar a diestro y a siniestro. Josep. Hola Héctor, yo quería preguntarte sobre si el mensaje de Rodrigo ayer en redes sociales te parecía una despedida o es solo darle el colofón a la temporada. Yo creo que son las dos. Creo que está poniendo una despedida de alguna manera con un colofón a la temporada. Él sabe que el club desde hace tiempo habló con él y lo tiene más o menos apalabrado, y este verano está todo fijado para que el jugador salga del club y termine su ciclo en el Valencia. Luego el mercado vamos a ver dónde lo pone y si alguien trae el dinero que más o menos Valencia lo valora, pero yo creo que eso está todo hablado. Está preparando terreno. Héctor, no te vamos a quitar más tiempo, simplemente, rapidísimo, Maxi Gómez. Bueno, delantero que le gusta mucho al Valencia, pero que es difícil, porque es caro y porque tiene buenas ofertas de la Premier. Hay un ramillete de futbolistas, Marcelino siempre pues quiere jugadores que conozcan la liga, este es un jugador muy joven, y bueno, el Valencia, que va a hacer una inversión fuerte en la delantera, yo creo que va a pelear por el jugador. No sé si lo van a poder traer, pero es un futbolista que les gusta mucho, que han hablado con él y que vamos a ver si lo pueden traer, pero encaja mucho en lo que buscan, un jugador pues joven, que ha hecho goles en la liga y que siempre tiene proyección, tanto deportiva como económica, que es lo que busca el Valencia de Peter Lim. ¿Y Héctor, a ti te gusta personalmente? A mí me gusta, a mí es un delantero que cuando lo he visto en Valencia me ha gustado mucho, pero creo que es un perfil muy determinado y que habría que traer un jugador de más movilidad, porque Rodrigo es un jugador muy diferente. Yo no lo veo como el recambio de Rodrigo, pero me parece un delantero muy interesante para el Valencia. Héctor, y yo creo que Maxi López... Maxi Gómez. Perdón. Dixa López a Honestiga, ¿eh? Perdón. Maxi Gómez es muy parecido a Santi Mina. Bueno, yo tengo mi opinión. Ya, y no la comparto con esa. Santi Mina a mí me parece un jugador que el Valencia, si pudiera hacer caja después de los años que ha hecho, pues sería fantástico. Es un futbolista que ha demostrado lo que es, que yo creo que no va a ir mucho más allá porque no tiene fútbol para mucho más, y yo si pudiera lo vendiera, vamos, lo tengo clarísimo, pero cada uno tiene su opinión, lógicamente. A mí Santi Mina me parece que es un delantero para ir en Champions, por ejemplo, muy justito. Y la última, Héctor, ¿qué fem amb Sobrino? Sobrino se va a ir del Valencia. Pero... No tiene nivel para estar en el Valencia y menos para estar en el equipo Champions del Valencia. El Valencia lo firmó porque tenían que tener un recambio de Batshuayi, ha dado por lo que tenía que dar, que ha jugado 4 partidos y no tiene cabida en el Valencia. No va a jugar el Valencia sobre una próxima temporada, vamos, a no ser que haya una cosa muy rara, yo creo que no tiene cabida. Pero Héctor, ¿será un nuevo caso Medrán, cesión tras cesión? Yo creo que no, yo creo que habrá alguna salida y que incluso puede estar hablado para que se recupere una parte de la inversión, si no es entera, pero vamos, 3 millones y medio los pueden sacar por el futbolista. Y Héctor, ¿sabemos algo de Jordán? Yo creo que no va a venir ese jugador, porque ese jugador tiene mercado y aquí no va a venir a ser la sombra de Parejo. Ese futbolista creo que busca algo más importante que venir a ser el suplente de Parejo, porque ahora el que venga en Valencia a jugar de medio centro ofensivo va a ser suplentísimo de Parejo. Por supuesto. Héctor, entonces todos esos jugadores jóvenes que hemos fichado, el central haciendo la última ya 4, ¿eh? Sí, perdona. Ya vamos, Héctor, ya vamos. Manu Vallejo, el central del Tenerife, será gente que para Champions no podrá estar en el Valencia. Creo que no llegan para su calidad para jugar en Champions. ¿Tendrá que hacer cesiones el Valencia también con esos jugadores? Seguro, yo creo que un poco por ahí va el proyecto, que esos futbolistas
vengan, harán pretemporada, pero yo tengo muchísimas dudas que alguno de esos jugadores se quede en el Valencia. Vamos, tengo muchas dudas de Jason, si se va a quedar ahora siendo un equipo Champions. No creo que Vallejo o Sáenz tengan cabida en una plantilla del Valencia siendo siempre un equipo de Champions. Puede quedarse a lo mejor el central, siendo el quinto central, pero no le veo para ser un jugador, vamos, que tenga minutos. Lo veo muy, muy difícil eso. ¿Ni Uru Rosis tampoco? Yo creo que no. Yo creo que no tiene cabida. Pues Héctor, mi general, un placer y un privilegio siempre escucharte y, cómo no, ahora tenerte en nuestro programa Sentiment Mestalla. Un abrazo muy, pero muy grande. Un abrazo para vosotros. Hasta ahora. Hasta luego. Buenas noches. El nostre següent convidat ja el tinguérem al nostre programa fa unes setmanes. Escriptor, poeta i exjugador de primera divisió. Aquest col·laborador de CV Ràdio també és columnista a Plaza Deportiva. I avui, just avui, li ha escrit una carta oberta a Dani Parejo. Parlem de Sergio Arlandis. Sergio, ¿cómo estás? ¿Cómo estáis? Muy bien. ¿Vosotros? Muy bien, buenas noches. Buenas noches. Sergio, te presento. Tenemos a Josep, a Juanvi, a Benjamín y a Raúl Ogaya. Bueno, un abrazo muy valencianista para todos vosotros. Que Igualmente, Sergio. Mira, aquí tenemos a Raúl, que está haciendo gestos de aprobación a tu respuesta, porque... Bueno, ya te lo contaré, Sergio, ya te lo contaré, que estamos en micro abierto. Es que estamos de celebración, Sergio, tenemos aquí un pisco labis, porque claro, como terminamos temporada de Sentiment Mestalla, pues hemos dicho, venga, somos campeones, terminamos temporada, pues vamos a merendar. Y aquí está esto lleno de dulce, salado y Coca-Colas. ¿Qué te parece? Bueno, que os lo habéis ganado. Porque si algo hay que celebrarse, por encima de un título, es precisamente Sentiment valencianista, que es lo que ha dado fuerza y mucho coraje a este equipo hasta el final. Pues sí, Sergio, sí. A la teua columna parles d'una alegoria als inicis de les relacions de parella. Concretament, d'un dels aspectes que més controvèrsia causen. El voler fer que el teu amat o amada siga com tu vols que siga i no com ell és o ella és. ¿No, Sergio? Sí, la verdad es que sí. Es un sentimiento que, en fin, ha provocado Parejo. Yo creo que miles de valencianistas han tenido la misma sensación, ¿no? Que al final creo que estábamos todas y todos un poco equivocados queriendo que Parejo fuese aquello que no era, porque queríamos que fuese eso y no, y nos hemos tenido que acostumbrar a aceptar cómo es Parejo por sí mismo. Y entonces nos ha demostrado que ha estado a la altura. Claro, es que pretendemos, ahora ya no, Sergio, pero como tú dices bien en tu artículo, pretendíamos en esos inicios de Parejo en el Valencia que fuera el sustituto de Rubén Baraja. Que fuera la figura de... Es mucho Pipo. Claro, que fuera la figura de Baraja, que tuviera su fuerza, su empuje, no sé, las características que perdimos con Pipo. Que si no tiene sangre, bueno, es que él es así. Y sin tener sangre, también va a decirle al árbitro lo que hay que decirle. No sé, creo yo, como bien tú nos haces ver en tu artículo, que tenemos que aceptar a nuestro capitán con su madurez, ¿no? Como lo vimos los primeros años. Sí, hay una cosa que también comentaba en el artículo y que realmente me llama la atención, ¿no? Que es con esa cara como que parece que no va la cosa con él, ¿no? Como que a veces parece que está un poquillo en las nubes, pero en verdad estaba en todos los fandangos. Replicaba cualquier comentario de cualquier jugador de Barcelona, replicaba al árbitro, replicaba a sus compañeros si a lo mejor estaban diciendo o haciendo algo que no correspondía, ¿no? En cambio el semblante no cambiaba, con esa carilla, ¿no? Bueno, no sé si estoy cogiendo el 50% de lo que se habla a mi alrededor, pero yo estoy en todas. Esa cara gélida, ¿no? De no haber roto un plato nunca. Sí, es una cosa, es que hay algo que te desconcierta de Parejo, que da lo mismo que vaya a tirar, o sea, tú le ves el rictus de la cara y da lo mismo que vaya a tirar un penalti, una falta, el saque de banda, salga del vestuario, tiene la misma. Tienes toda la razón. Me estoy riendo, Sergio, porque no sé mis compañeros qué pensarán, pero claro, yo te conozco y cuando hablo contigo en persona no, pero ahora, no sé si será por el teléfono conectado aquí a la mesa, pero oye, estoy escuchando a Unai Emery.
Bueno, tienes un Emery, tono de voz Emery. a Emery, tienes un tono de voz así parecido a Unai y eso me inquieta, Sergio. No. Bueno, sí, ahora también he vuelto a sonar a Emery, ¿no? No. Exacto. Y rema. Y rema y sigue remando. ¿Es ello o no es ello? No, muy distanciado de mí, al que respeto como profesional, aunque creo que no fue un paso todo lo productivo que pudo tener en el Valencia. Hay defensores de Unai que a veces incluso tergiversan un poco la historia, ¿no? Cuando dicen, no, es que le vendieron la Mata, le vendieron... No, a él no se lo vendieron. Él jugó con todos. Claro, exacto, totalmente. Dejemos a Unai Emery. ¿Cómo viviste tú esa final, Sergio? Cuéntanos. Pues la viví, fíjate, tenía una sensación, estaba con mi hijo y en la familia y teníamos todos una sensación muy tranquila. No sé, en los primeros 5 minutos ver cómo se posicionó el Valencia, ver que de repente el equipo tenía las cosas muy claras, me dio mucha tranquilidad, ¿no? Incluso con el fallo, no sé si fallo o acierto de Piqué, fallo de Rodrigo a los 5 minutos. Yo creo que es fallo de los dos, ¿eh? Sí. Ahí incluso estaba tranquilo, ¿no? Sabía que iba a llegar otra y que la íbamos a tener y que esa no la íbamos a fallar, pero no porque... No, es muy fácil decir ahora esto, ¿no? Claro, Ahora ya a toro pasado, claro, pero la que lo vi. sensación, No. Sergio, la sensación era la que teníamos todos los valencianistas, ¿no? Era esa semana que pasas diciendo, es que vamos a ganar, es que tengo la sensación de que por lo menos vamos a hacer un buen partido y le vamos a competir al Barcelona. Sí, y en este caso... Además es que el Valencia ganó la final 3 días antes, ¿eh? Sí, totalmente. Si O sea, te refieres... 3 días antes yéndose a Jerez, preparando el partido. Exacto, eso es. Y el Barcelona viaja el mismo día, se marcha el mismo día, estaban hablando, sale Messi a defender a Valverde, estaban en otras cosas. Además, Sergio, no sé si te diste cuenta del mal augurio ya, nada más empezar el partido. El FC Barcelona saca el tifo y se le parte por la mitad. Sí. Y no solamente eso, te voy a decir otra cosa. Rakitic se queda fijamente mirando la copa cuando sale. Y eso a los jugadores, tú que has sido jugador de fútbol, hay que hacerlo. No puedes hacer algo. Fíjate, todos los de Valencia van saliendo mirando al lado contrario de la copa. Uh-huh. Y Rakitic se queda fijamente mirando la copa. Y dije yo, mira, ya está. Y dije, y además cuando lo vi como salía, ya está. Gana Valencia. Mira, esos son ventajas de ver el fútbol por televisión. Son detalles que en directo no se ven. Sí, no pude viajar a Sevilla esta vez. Bueno, quitando... Además es curioso porque pues, única... Sergio, perdona que te corte. Sergio, a la próxima vez, porque de cada 11 años hay que ir, ¿eh? No, pero te voy a decir una cosa. Que no es broma. De las 4 finales de Copa del Rey que yo he conocido, uh-huh. Yo he ido una a ver físicamente y otras por circunstancias de la vida, o me ha cogido fuera o me ha cogido en otra cosa, no he podido ir. Uh-huh. Pues a la única que he ido hemos perdido. Así que de momento no voy a ir. Pues Sergio, en casa con tu hijo se ve muy bien el fútbol, ¿eh? Bueno, ahí no me muevo, ¿eh? O sea, es decir, yo, bueno, si la cosa sigue así, me sacrifico sin ningún problema, porque Valencia está por delante en ese sentido, ¿no? O sea, que fue la famosa final del agua. Sí, bueno. ¿Y fuiste los 10 minutos últimos? No, pero te voy a decir por qué también. Porque bueno, pues escúchame, Sergio. Destrozó mi entrada. Anda. Y entonces yo, o sea, estaba que no pude reclamar nada, es como si no tuviese nada para solicitar. Bueno, pues entonces estás exculpado, Sergio, porque tú fuiste cuando el Valencia no perdió, empató. También es verdad, es cierto, pero siempre consideré que esa final yo había ido. Sí. Y bueno, pues nos encontramos con una mala noticia de regreso. Que por cierto, recuerdo aquella final, era divertidísimo porque como 20 minutos o 30 minutos antes del partido nos estaban rociando con agua del calor que hacía.
Vaya tela. Y después, y acabó en diluvio. Y acabó en diluvio, sí. Ya ves. Pero bueno, este final de Copa es más importante, ¿no? Ahora es la última y la necesitábamos tanto. Necesitamos mucho esta Copa, ¿eh? Era necesaria. Tenemos en la mesa a Josep, a Juanvi, a Benjamín y a Raúl Ogaya. Benjamín, creo que te quería comentar una cosita. Sergio, buenas noches. Buenas noches. Vamos a ver, la semana pasada entrevistamos aquí a una persona que tú conoces muy bien, que es a don Ricardo Arias. Hombre, mi querido Richard. Por cierto, que le dimos saludos de tu parte y le encantó, ¿eh? Y una de las preguntas que le hicimos aquí era la siguiente. Ricardo, ¿cómo se gana una final? Y nos dio una lección muy clara. La final se gana a partir del calentamiento. Mirando al contrario a la cara. No antes, en el autobús. No agachando la cabeza, porque los jugadores son mejores y tal, que es lo que nos pasó en París. Pues lo mismo que comentó Arias, ahora recuerdo yo estuve en la final contra el Getafe. Sabes que estábamos fatal con Ronald Koeman, aquello era un desastre de equipo, estábamos luchando por no descender. Creo que el ejemplo más claro que dio, que referente a lo que ha dicho o nos dijo la semana pasada Ricardo Arias, fue ese partido también. Los jugadores cogieron el mando ellos como si no existiera Koeman, con la cabeza levantada, y dijeron, esto es para nosotros, y la ganaron, ¿eh? Entonces creo que ayer el Valencia ya empezó ganando la final ahí, en el calentamiento. Si te das cuenta, no se achicaron ante ninguna falta, que Piqué, Jordi Alba enseguida con la mano en la boca, no se entenderá, presionando, y los jugadores de Valencia dieron la cara, como Parejo. Yo añadiría, Benjamín, que no solo desde el calentamiento, sino como ha dicho Sergio, y como ha dicho antes Héctor Gómez, días antes, desde que el Valencia llega el jueves a Jerez, desde que la afición llega el viernes, todo eso, todos esos intangibles que los jugadores notan, porque lo notan, hacen que ya salgan al terreno de juego con otra predisposición. Sí. Fíjate una cosa, las imágenes que han salido, que iban saliendo del hotel en Jerez de los jugadores de Valencia, eran personas felices. Mientras que los jugadores de Barcelona se les veía tristes. Claro, la comparación es, el Valencia jugaba, era una ilusión lo que tenía por jugar, y el Barcelona era como si dijésemos un trámite. Exacto. Es decir, yo veía, yo te digo, hay una imagen, me viene a la cabeza, Rodrigo de repente se gira hacia la cámara, sonríe, hace un gesto de complicidad. Eso está en el campo, eso se lleva en el campo, eso te permite mirar de frente a quien tú quieras, porque te permite mirar de frente. Tú no tienes las piernas engarrotadas ahí, no las tienes encogidas, las tienes sueltas, las tienes mejor que nunca. Claro. Vas como una moto. Y de hecho es interesante porque en partidos como el de Valladolid, por ejemplo, fíjate, una semana antes, solo una semana o 2 semanas antes, el Valencia al final del partido parecía que llegaba un poquito cansado, o llegaba bien pero un poquito cansado, es normal, una temporada larga. Es que el otro día llegaban muertos, pero es que morían, es decir, estaban todos muertos, pero igual, si hubiese durado 10 minutos más, 10 minutos más que hubiesen corrido. Pues sí, seguro. Sergio, vamos a ir terminando, tenemos más invitados en la mesa, pero Juan Aguado quiere hacerte una pregunta. Claro. Buenas noches, Sergio. ¿Qué tal? Buenas noches. Tenía una pregunta sobre tu artículo. Resaltas la importancia que tiene nuestro capitán, Dani Parejo. El año pasado sonó en verano para el Barcelona, porque Valverde lo quería, ese es su perfil, y bueno, pues había la posibilidad de que se marchara. Si esta operación, este fichaje de Parejo por el Barça se hubiera realizado, ¿tú crees que Valencia hubiera tenido los éxitos que ha tenido este año? Pues evidentemente no, pero también te digo que Parejo tampoco hubiese tenido los éxitos que ha tenido este año en el Barcelona. Porque Parejo mentalmente necesita sentirse muy muy importante en algún sitio para sacar su 100%. No sabe ser segunda opción, segunda espada. Tiene que ser primera espada. Mentalmente lo necesita. Pero queda claro que el Valencia no hubiese podido articular todo el juego que ha articulado este año, incluso con sus momentos más bajos, por un motivo. Si te fijas, cuando Parejo desaparece del partido,
se tiene que cambiar, el Valencia pierde ya el control real de la situación de juego, que es una cosa que los técnicos conocen, ¿no? Tienes la estrategia, la táctica, lo que tú quieras, pero la situación de juego, el ritmo de situación de juego es algo muy, muy marcado, ¿no? Que es que realmente tú lanzas un contraataque cuando quieres lanzarlo, replegas cuando quieres replegar, tocas cuando quieres tocar. Eso es la situación de juego. Entonces, Parejo hizo una lectura siempre tan inteligente, ya no solamente en este partido, sino en buena parte de la temporada, que consiguió sacar mucha rentabilidad, esa manera de llevar el ritmo de los partidos, consiguió sacar mucha rentabilidad a los poquitos goles que el Valencia marcaba. Y eso que no estaba ganando del todo, pero es que lo normal es que hubiese perdido. Exacto, sí, sí. Sergio, vamos a continuar. 2 preguntas muy rápidas. Tenemos aquí a Raúl que quiere hacerte una No es pregunta, es simplemente un halago. Mira, Sergio, yo estoy leyendo ahora el artículo, no lo he podido, supongo que es de hoy, ¿no? Por lo que veo en la fecha. Sí, lo he leído ahora porque mis compañeros lo estaban comentando y mientras hablabais, estaba yo aquí con el móvil leyéndolo. Hay una parte que a mí especialmente me emociona un montón y es la parte en la que hablas y haces referencia a las lágrimas de Parejo cuando recibe la copa. Y quiero citar textualmente estas 6 o 7 líneas, si me lo permitís, que es: esas lágrimas eran de verdad, llenas de un valencianismo más profundo y hondo que el que estipula un contrato. Un capitán que abandonó también entre lágrimas el partido deseado y que estaba abordando, en ese momento lloraba de alegría por todo el valencianismo, por la alegría que había creado su afición. Esto es de una maravilla inmensa, porque creo que reflejas muy bien eso que estábamos sintiendo todos en los 5 o 6 segundos que dura el transcurso en el que el rey, le da la copa a Parejo y la levanta, porque creo que en ese momento todos, mientras Parejo la levanta, creo que estábamos pensando en la alegría que estábamos sintiendo y creo que también sentíamos todos una especial empatía por él, por todo lo que llevaba detrás y por todo lo que había sufrido y los palos que creo que todos alguna vez le hemos dado, que si tenía sangre de horchata, que si no corría, que si no tenía reacción. No tenía reacciones a lo mejor a veces cuando tenía que tenerlas en los momentos duros, pero tampoco, y eso nadie lo valoró, tuvo una palabra más alta que otra. Así que enhorabuena porque creo que lo has reflejado muy bien lo que pensábamos todos. Bueno, muchísimas gracias. Y de verdad es que lo pienso así. Cuando levanta la copa, yo he visto muy pocas veces levantar un capitán la copa de esa manera, con esa pasión que va más allá de lo profesional. Es que iba más allá. Sabías que era lo que hubiésemos hecho cualquiera de nosotros recibiendo esa copa en ese momento. Con esa sinceridad, ¿verdad? Sí. Era algo realmente honesto. Y eso a mí me emocionó, ¿no? Porque no era que yo soy el capitán y es que me toca levantarla. Es que realmente estábamos todo el valencianismo estaba levantando esa copa. Sí, totalmente. Sergio, seguimos con Benjamín, Sergio, ya acabamos. Una pregunta, vamos a ver, no una pregunta, más que nada una afirmación sobre Parejo. Parejo, la temporada en la que estuvo aquí Valverde, Parejo hizo un temporadón. Sí. Después, conforme el club se vino un poco hacia abajo, ocurrió todo lo que ocurrió, esa relación de amor-odio de la afición y Parejo, le achacaban que no tuviera sangre, pero vamos a ver, yo digo lo siguiente, Parejo no es Baraja. Tú sabes que hay jugadores que son muy fríos, que no necesitan esa intensidad para robar una pelota, él es muy frío, pero cuando ves las estadísticas de todos los partidos, kilómetros recorridos, siempre está el primero, porque incluso sube a presionar, baja. Lo que sí que estoy de acuerdo contigo en lo que has dicho antes, que es una persona, él tiene una cara de un jugador de póker del oeste. No muestra nunca sus cartas. Y con una frialdad tremenda. Y la gente cuando pierde un balón se cabrea con él. Pero es que es una persona que no sabe, y tú entiendes esto, no sabe rifar una pelota, no la quiere dar al contrario, no quiere dar un patadón. Trata siempre de sacar la jugada. ¿Entiendes? Por eso yo desearía que la afición del Valencia tenía que haberse dado cuenta ya hace mucho tiempo que Parejo es así. Valorásemos eso. Sergio, ya para terminar, tengo entendido que tu artículo de hoy le ha llegado a Parejo y lo ha leído a través de tu amigo Jorge López. ¿Qué te ha dicho? Pues la verdad es que estaba realmente emocionado. Ha sido un agradecimiento que he entendido bastante sincero y bastante honesto, otra vez la palabra, y la verdad es que, porque además como tenía un poquito de penitencia, también el artículo tenía un poco de penitencia, que yo a veces también le he arreado en ocasiones a Parejo, sí.
bueno, pues ha agradecido el gesto, ¿no? Del reconocer que a veces no pasa nada si uno está equivocado porque no ve todas las cosas que podría o que quisiera ver. Y bueno, cuando al final reconocen lo que has hecho, aunque sea un poquito tarde, pero reconocen que, oye, pues es verdad, a lo mejor estábamos los demás equivocados y era comprensible esa fe ciega de Marcelino, y era comprensible esa propia fe ciega que tenía el propio Parejo de Marcelino y de todos los entrenadores que ha tenido, ¿eh? Claro, esa fe ciega, pues al final dices, oye, pues dice, algo tendrá el agua cuando la bendicen, ¿no? Exacto. Entonces, pues al final uno reconoce y se da cuenta pues que te pensabas que sabías mucho de fútbol y a lo mejor pues no sabes tanto. Sí, y que todo el mundo te puede enseñar, ¿no? Que no tenemos la verdad, ¿no? Que tiene un entrenador, porque el entrenador es el que realmente está el día a día con los jugadores. Sergio, hasta aquí, te tenemos que despedir porque se nos acaba el tiempo. Y es que siempre se me hace corto a mí, en este programa, esto no puede ser. Es que tienes que venirte. Estás invitado al primer programa de la temporada que viene. Yo quiero conocerte, Sergio, por favor, vente. Bueno, muchas gracias, y la verdad es que hablar con gente con la que conectas tan bien como sois vosotros, hablar con algo tan intenso, tan bonito de vivir, que es el valencianismo como telón de fondo de una conversación, realmente hace que cualquier momento sea especial, y este lo es. Eres muy grande, Sergio. Un abrazo enorme. A vosotros. Hasta luego. Venga. I aplega el moment de presentar a una institució, al València Club de Futbol, una llegenda viva del nostre club que després de jugar 468 partits defendent els nostres colors encara va tindre temps per a jugar un parell d'anys a l'Sporting de Gijón, un a l'Hèrcules i altre al Llevant. Va debutar en el València Club de Futbol l'any 1982, just quan un servidor veia la llum del sol. Ara és el president de l'Associació de Futbolistes del València, una entitat independent que vela pels interessos dels veterans del club i que gestiona amb carinyo, rigor i professionalitat absoluta. Ell fou l'encarregat de fer-nos viure molts dels actes del centenari. D'ell fou la idea i la realitat del partit de llegendes. A d'ell, tots els valencianistes, li deguem molt més que un gràcies. Per ell i per la seva insistència i constància, podem dir que l'any del centenari ha sigut digne d'admirar. Gràcies eternes, don Ferran Xiner, com estàs? Hola, bona vesprada. Pues home, pues molt agraït de que vistes paraules, encara que darrere de tot això n'hi ha molta gent que ha treballat, molta gent que ha deixat moltes coses perquè això isquera el millor possible, perquè ho mereixia l'afició, ho mereixia l'equip, ho mereixien els jugadors, ho mereixia el club, i el centenari se compleix una vegada, per almenys pas que estem així sobre la terra, no? I bueno, jo crec que ha sigut un èxit, no sols els actes del centenari, sinó combinar-ho en el dia després ahir en la consecució de la Copa del Rei. Per tant, feliços. Ha sigut un còmput global immillorable, no, Ferran? Sí, perquè a principi de temporada pues la veritat és que els resultats en el futbol pues manen quasi sempre, ¿no? En tot, en l'harmonia, en la il·lusió, en els objectius a complir, i a principi de temporada pues mos costava molt creure que això anava a acabar així, perquè aquest inici de temporada va ser molt llarg, a plegar quasi hasta la segona volta, i a partir d'ahí pues es començar l'equip a remuntar, es començar la gent a il·lusionar-se, poquet a poquet, l'equip a millorar, els jugadors a veure-los en millors condicions de cada un d'ells, del rendiment de cada un d'ells, i poquet a poquet s'anaven donant compte que és veritat que ens eliminaren de la Champions, però ens donava una altra oportunitat d'estar en UEFA. La UEFA tampoc és un torneig fàcil, no? I més ara, conforme està el futbol. I anar poquet a poquet en la Lliga, sumant, pues, quan se donaren compte, faltava un mes per acabar tot i estàvem
en posició d'aconseguir l'objectiu de Champions, estàvem en posició de conseguir la final de la UEFA i en condicions de jugar la final de la Copa del Rei. O sigui, algo que no podien ni pensar pues, en el mes de enero, ¿no? En gener, no? Que I inclús... afortunadament s'ha complit. S'ha complit tot, els objectius del club estan complits, que sobretot és entrar en Champions per una qüestió econòmica, i els objectius de l'afició també estan complits. L'afició el que vol és un títol, i el títol l'havem aconseguit, un títol que no era gens fàcil contra un gran rival, però que se donaren compte de que la il·lusió i tot el que envolta al club, que és l'afició, ha sigut molt gran. Ferran, saps que, fent eco a el que tu estàs dient, que hem arribat al tram final de temporada lluitant per tot, duiem 57 partits en total esta temporada, hem jugat 61 i en el partit 57 encara teníem opcions a tot, a clavar-se en l'objectiu de Champions, a disputar una final d'Europa League i en la final de la Copa del Rei. Així que, com tu bé has dit, començar dubitatiu el València, però a partir de gener, Ferran, canviar la cosa en aquell gol que li fem a l'Osca en casa de Piccini, i a partir d'ahí, bueno, pues la cara de l'equip canvia i anem amunt. Ferran, en algun moment d'esta temporada, i ara ja deixant l'esportiu de banda, tu has tingut la sensació de que si tu no maneges fitxa no se fa ningun acte? Bueno, la sensació no l'ha tingut perquè jo soc molt cabú, més cabú que quan estava dins del camp, no? Per marcar a un contrari. És que jo no tenia ningú dubte que a això no se podia dir que no. No se podia dir que no a un acte com era un partit del centenari que anava dirigit a tots els que han format part de la història del València, que són els jugadors, directius, persones que col·laboren en el club des de fa molts anys i mereixien tindre un acte on pogueren mostrar l'orgull de ser valencianista. I això començar en els carrers el dia 18, per els carrers des de Mestalla fins a la plaça de l'Ajuntament. Ahir se donaren compte, jo crec que el president se dona compte de què estàvem parlant. Sí. A partir d'ahir, tot varen ser facilitats. És a dir... A partir d'ahir, tot varen ser facilitats. Se donaren compte en el club que n'hi havia que apostar, que això és una vegada en la vida, que la gent estava per la llavor. Clar. Que és que la gent isque de forma personal, que cada un pues, isque en la seva bandera, en la seva bufanda, en la seva gorra, perquè volia mostrar l'orgull valencianista, l'orgull de ser valencià. Igual que després d'ahir, quan ha plegat l'equip així a l'aeroport, des de l'avinguda del Cid fins a Mestalla, els carrers estaven plens de gent que el 60% d'aquesta gent duia la camiseta del València. Però és que dins del terreny del camp, Mestalla estava ple ja. Això vol dir que 45.000 persones dins de Mestalla en les seues camisetes i tota la gent, que jo estic segur que n'hi havia més de 300.000 persones a lo llarg del camí, segur, que el 60% duien la camiseta del València, o sigui, no poden dir que dubtar de l'afició. No, dubtar de l'afició. Si és que jo crec que els que hem dubtat és l'afició dels dirigents. A veure si m'entens, perquè tu ens acabes de dir que fins aquest dia del centenari, que just el dia que celebrava el centenari, ells no van ser conscients de lo que el València abarca. No. Entonces, hasta ese día del centenari tu entès, per les teves paraules, que t'havies trobat com a desprotegit, però a partir de que els dirigents van dir, ojo, així, això és un patrimoni espectacular, això se pot explotar, ja t'ajudaren, veritat? Sí, efectivament. És així, no, però no passa res. No. Per això estaven, per treballar i mostrar que això és algo més que
comprar un club o és més que tindre pues, la representació d'un escut. És algo més, és algo més. El futbol no sol és ir allà al camp de futbol i jugar i guanyar o perdre o empatar. Exacte. El sentiment abarca moltes més coses i ho havem demostrat, i jo crec que ara ja no n'hi ha ningú dubte, jo crec que ho tenen clar i que a partir d'ara jo crec que bueno, podem tindre més apoyo, podem tindre més sí, més predisposició per la part de dirigents. Jo crec, Ferran, que el que tu vas comentar bueno, per lo menos això tinc entès, que tenies pensat fer més partits de llegendes, però per exemple de cada 4 anys, 5 anys. Jo estic amb tu, Ferran, o sigui, des d'ací t'apoyem completament. És una obra d'art, i te ho dic de veres, és una obra d'art el que has aconseguit en el partit de llegendes. Juntar en el camp diverses generacions diferents, no sols de jugadors, sinó d'espectadors, on nets han pogut anar en els iaios, en els pares, a disfrutar dels jugadors que coneixen ara, que conegueren els seus pares i que conegueren els seus iaios. Crec que això, Ferran, no està pagat. Crec que això tens un mèrit tremendo i crec que és necessari que això se continue fent. Perquè el valencianisme viu d'aquestes coses, de sentiment, i el sentiment és anar a Mestalla i poder disfrutar en el teu iaio, en el teu pare, en la teua filla, de tot això, de generacions i generacions de futbolistes que, pues, per una causa o una altra, tu no has pogut veure. Jo, per exemple, a tu sí que t'ha vist jugar, però jo a Kempes no el vaig veure jugar, val? Claro. Aleshores, estic, tu no saps lo agraït que estic en tu per poder haver disfrutat d'este partit de llegendes. Ara més, t'invite, i te ho demane per favor, que en un futur tornes a intentar-ho. Si te donen facilitats, que tornes a intentar-ho, perquè ens tornaria a agradar veure a Villa, a Mata, etcètera, etcètera. Jugadors que encara estan en actiu, però que en el dia de demà s'han de retirar. I veure jugar a tu, a Ricardo Arias, al Piojo López, amb Villa, amb Albelda, amb Marchena, no sé, crec que és, per als valencianistes, i tu ho saps, Ferran, és el tot. Sí, ho tinc clar. Si això no té que quedar soles en això, però, home, n'hi ha que entendre que és molt difícil reunir a tota la gent, al màxim número de jugadors que viuen en totes parts del món. És difícil, però jo el que dic és el mateix que estaves comentant tu. Tots els anys se retiren jugadors, i els que no han pogut vindre en aquesta ocasió, perquè han hagut jugadors que no han pogut vindre, per unes qüestions superimportants. Han vingut molts, ni són tots els que estaven ni estaven tots els que són, però havent d'estar satisfets dels que han vingut. Però és que tots els anys se retiren jugadors, i a mi m'agradaria veure en Mestalla una altra vegada a Mata, a Silva, a no sé, a Villa, a jugadors que s'han anat d'ací inclús a Leandro, a Paco Alcácer, a Viola, jugadors que estigueren poc de temps i van crear afició. Claro, per exemple, tots els anys se van a retirar jugadors. Exacte. I a mi m'agradaria que siguera un partit, ja no un partit d'aquestes característiques on havent buscat ese sentiment de 100 anys d'història, no? Que és molt difícil, però sí que m'agradaria que fora un partit en el que fora de l'afició, independentment de celebrar un centenari, que una vegada a l'any per lo menos, que puguin reunir-se en Mestalla i disfrutar de ser valencianistes. La festa del valencianisme. De qui n'hi ha dins del terreno de xoc, o qui siga l'equip contrari. Eso es. És la festa del valencianisme, i aquest dia es pot fer una paella fora de Mestalla, pots anar en la família, pots entrar després al partit, disfrutar de veure a jugadors, el que estàvem comentant, que ja no vas a veure i que en el seu dia van ser els teus ídols. Ferran, tenim així a la taula a Raúl, a Benjamín, a Juanvi, a Josep, i s'acaba d'incorporar Miguel Aguado, que crec que el coneixes prou. Sí. Estem així per a
agrair-te una volta més, jo ja t'ho he dit a títol personal, però clar, ne som 5 més així en la taula a banda de mi. I crec que coincidim tots, no, xics, en que Ferran ha fet un treball espectacular, perquè... Millor que dins el camp. Bueno, això... Jo l'he vist jugar, que jo sóc el macho, jo l'he vist jugar, a Ferran. Ferran, tenim així a Benjamín, que té una... Quants anys tens, Benjamín? Quasi 60. Que me'n recordo jo l'expulsió de Ferran contra el Sevilla, un tal Conte. Sí, fa anys. Sí, me'n recordo jo. I me'n recorde l'últim partit que jugares amb nosaltres, que va ser la final de Copa. La famosa de la trona, ¿te recordes, Ferran? La de la pluja. Sí, allí se tenía que haber quedado tota l'aigua. És veritat, és veritat. Miguel, que t'acabes d'incorporar. Així estic. Fer, com va això? Molt bé, home. Bé, a veure, jo volia fer una xicoteta introducció. Ja no és el magnífic, perquè la gent... Ja li ha dit jo tot el que li tenien que dir, O sea, el treball ja no el treball només del partit de llegenda, sinó el partit que fa, o sea, el treball que feu directament tots els de la directiva, tota qui fa el que és l'associació durant tot l'any. Sí, no, la veritat és que no pot quedar el treball de l'associació sols en el partit de llegendes, perquè és un dia a dia, és moltes coses les que pareix que no, però nosaltres al final el que passa és que fem coses que no es veuen, no? Perquè no se deuen de veure, perquè no està bé pues, saber a les persones que ajudem, saber a les persones que estem fent que milloren la seva vida, perquè han sigut companyeros, han sigut jugadors i bueno, n'hi ha coses que no està bé que siguin públiques, no? Ferran, el treball diari et referixes... I l'objectiu final és que ningú jugador que ha passat per València puga estar desatès. Això nosaltres no podem permitir-ho i no ho permitim, per supost. Entonces, qualsevol jugador que ha passat, que ha vestit la nostra camiseta, que ha lluitat per el club, que ha lluitat per l'escut, estarà atents hasta que faci falta. És que això és una de les grans... coses que fa esta associació i no es veu, com esteu dient. Hi ha jugadors que per H o per B acaben la seva carrera i no tenen fortuna i bueno, pues necessiten d'una ajuda. Ahí està l'associació dirigida per Ferran per ajudar a aquesta gent. Evidentment no anem a dir noms, però tots sabem casos que han hagut d'exjugadors del València que gràcies a aquesta feina que feu han pogut sobreviure i tirar avant. Sí, així és. Per això la col·laboració del club mos és tan important, perquè nosaltres al final no podem tindre recursos econòmics de qualsevol puesto, perquè és difícil. Conseguir un euro per nosaltres és molt difícil, entonces necessiten la col·laboració del club. I després també tenia que agrair als futbolistes, des de fa, anem a complir ara 4 anys, estan aportant el 0,50% del seu sueldo, no? És una part xicoteta, però la suma de tots és molt gran per nosaltres. Els futbolistes en actiu de la plantilla? Els futbolistes en actiu, sí, voluntari, de forma voluntària. I Ferran, jo et puc preguntar si són tots els que ho fan o hi ha algú que no ho faci? No són tots, però a mi no m'importa. Jo no vaig a preguntar qui són, perquè seria entrar en algo que no. No, perquè cada un al final en els seus diners fa el que vol, perquè n'hi ha jugadors que sabeu que tenen fundacions o a lo millor tenen algun familiar o alguna causa a la que ajuden. Els jugadors aporten molt a la societat. No pensen que el jugador és tan egoista en els seus diners, perquè el jugador ajuda en tot el que pot. Tots els jugadors. Però, claro, cada un té les seues prioritats, i entonces no podem obligar. Però sí que és veritat que el club, a cada un dels que ve, li s'indica, mireu, així n'hi ha un percentatge que si vosaltres voleu va destinat a la fundació del València i a l'associació. Entonces,
nosaltres en això estem supercontents. Els futbolistes saben la llavor que fem. Als futbolistes se li diu que encara que no ho veuen ara, estem treballant per ells per dins de 30 o 40 anys. Clar. O sigui, nosaltres treballem per dins de 30 o 40 anys. Perquè, Ferran... És algo impensable. Ferran, estos ells jugadors... no poden pensar lo que les pot passar o no Clar, les pot clar, passar clar. dins de 20, 30 o 40 anys. No ho poden pensar, perquè és normal. Jo tampoc ho pensava. Independentment, Ferran, de la nacionalitat, no? Vull dir, si ha sigut jugador del València, l'ajudeu. Independentment. Molt bé, Ferran. Sí. Bueno, des d'ací hem de despedir-te perquè ja se'ns acaba el temps, però sí que esperem que ara és l'últim programa d'esta temporada, però sí que esperem la temporada que ve poder-te tindre altra volta al telèfon i que un poc més extens ens tornes a recordar a nosaltres i a l'audiència tot el que feu. Ferran, algú vol preguntar-li alguna cosa a Ferran abans de tallar? No, jo sols volia ratificar que això que has dit tu, que l'esforç que va fer ell per organitzar aquests actes del centenari no es podrà pagar mai en diners. Jo també ho penso, I el centenari no ha acabat, No ha acabat, això. El centenari està hasta Nadal. I encara queden unes coses per fer. Ferran, per part nostra queden unes coses per fer. Ens pots avançar alguna cosa? Bueno, nosaltres vam dir, ens falta treure el llibre de tots els futbolistes que han passat, que han debutat per el València, en el seu número de leyenda, que el traguerem també el dia del partit de leyendes, traguerem el carnet de leyenda de cada un dels jugadors, però en aquest llibre estarà en les estadístiques i el número de leyenda de cada jugador hasta el dia d'avui, hasta esta temporada, hasta acabar esta temporada. Ferran, recordes si està per ahí... 2019. Recordes I després si... tenim l'exposició valencianista. M'heu sentit alguna vegada parlar de que el València hauria de tindre una exposició, però nosaltres el que volem és fer una exposició, no un museu. El museu el farà el València en el seu moment, quan vulgui, ho farà, però nosaltres volem fer una exposició d'articles valencianistes, de l'afició valencianista. Ja. Objectes que molts d'ells recordaran i que a lo millor molts aficionats tenen en casa i voldrien exposar-ho perquè pensen que és algo bonico, no per tindre-ho en casa amagat, ahí en ta casa, sinó perquè ho veja tot el món. Pot ser una camiseta, unes botes, un baló, un bolígrafo, un pito, un passe, un cromo, poden ser moltes coses. Tenim ara mateixa més de 35.000 artículos per a poder Vaya fer tela. exposició. Vaya tela, Ferran. Anem a despedir-te. Moltes gràcies per atendre-nos i t'esperem en Sentiment Mestalla 2019-2020. Ferran, un abraç molt fort. Moltes gràcies a Bona nit. Gràcies, Ferran. Amunt València. Amunt. Sempre. Fer, una coseta, Fer. Sí. Que així dir-los a tots els companys que volen dir-te que això, que tinga, bueno, com saps, jo cada setmana no puc anar lo de l'Oliva, lo de la Copa, Sí, per la comunió de la xiqueta, res que molta sort. No el tirareu de menys. I a portar-se la Copa com l'any passat. Exactament. Vinga, un abraç. Moltes gràcies. Que vagi bé, Ferran, adeu. Gràcies a tots, amunt, amunt. I després de sentir a Xufatxiner, que ens ha obert l'esperança per a que fins desembre tinguem més actes del centenari, anem a escoltar un clip d'àudio que ens va a fer, crec jo, un poc de gràcia. Anem a veure-ho. Hola, ¿sí? Hola, mire, le llamo de la asesoría jurídica del seguro del coche. Dígame. Y le llamo porque hemos visto en el boletín una multa grave por exceso de velocidad dirigida a la matrícula de su coche. ¿Qué coche? ¿Usted por casualidad ha recibido alguna carta certificada en su domicilio habitual? Mire, yo lo que no tiene que haber escogido un número, es un número privado, no sé quién es usted, ni ¿Perdone? mucho menos. Yo no he recibido... Vamos a ver. No lo oigo muy bien. No me oye muy bien. Vamos a ver si usted
me ha llamado 3 veces, número privado. Yo no puedo coger un número privado. Ahora lo que pasa es que ahora me he equivocado al sacar el móvil. Bien o la notificación no la haya recibido aún, pero si quiere le explico en detalle. A ver, dígame. Pero vamos, ¿usted quién es? Es una multa de velocidad en la que usted iba a 95 kilómetros por hora cuando el límite era 50. Es decir, se excedió el límite en 45 kilómetros por hora y eso es una multa. Pero que viene dígame dónde, oiga, déjeme hablar, dígame dónde y cuándo. ¿Usted sabe por casualidad cuántos puntos del carnet le quedan? Pero oiga, si usted se está cachando de mí, lo envío a la mierda. Dígame usted dónde tengo esa multa. Una cosa, por si acaso hay algún error. La foto que adjuntan aquí en la multa va dirigida a un BMW X6 con matrícula. Pues mire, yo no soy, no tengo, mire, pues está, pues mire, oiga, ¿me deja hablar a mí o le envío a mí? No soy el propietario de ese vehículo. No tenía que haber cogido el teléfono. Buenas tardes. I fins ahí la broma que li van gastar a... Jo m'imaginé. No, però... vaig imaginar, dic, algú m'ha sacat tant una broma, però quan digué que tiene un BMW, dic, hòstia, ja me vaig. Ixa broma... Però, ojo, dic, vostè és un fill d'una puta última, no sé si és això. Per favor, chico. Escolteu, Benja, qui creus que ha sigut? Tu per què apostaries? Per este. Pues i s'ha segut. Este cabrón. Ixe va ser ixe. Anem a continuar i anem a acabar el programa en la tertúlia. Tinc que dir... Puc parlar? Sí, clar. Tinc que dir que va ser un dia que estaves molt cabrejat en el tema de Marcelino i dic, anem a posar-lo un poquet més nerviós encara. Un poco més enllà del foc. La madre que... Para que algún día la conocillaré yo. Hoy para mí es un día especial, hoy saldré por la noche. Podré vivir lo que el mundo no está cuando el sol ya se esconde. Podré cantar una dulce canción a la luz de la luna. Comencem tertúlia, Sentiment Mestalla. I s'acaba d'incorporar amb nosaltres Raúl Antón. Pasará, qué misterio habrá, puede ser mi gran noche. Raúl, va ser la teua gran nit allà a Callao? Dime que està pujant la cançó i està darrere del cristal fent així amb els dits. De puja la cançó, baixa-la, dime-ho, per favor. No, Dime-ho, el que estem fent és ballant la cançó, Raúl. Estem ballant la cançó. Gabilondo. Ai. ¿Cómo estás? Raúl, ¿cómo vas viure la final a Callao? Uy, ¿no has visto el vídeo, no? Pues como una cabra, tío. La gent que estava veient el vídeo diu, però tio, tu estàs boig o què? Però jo crec que la gent que sent el valencianisme pues té que fer això, tio. Mira, m'arriba un missatge avui a migdia i em diu, tio, estic plorant. I jo, plorant? I per què? I diu, el teu amic Raúl Antón m'ha fet plorar d'emoció. I jo? Dic, hòstia, en quin vídeo? Me diuen, ixe que està en la Carmen Alcaide. Jo me caguen l'ou. Jo l'he vist el vídeo i, home, emocionar-me no m'ha emocionat, però riure m'ha risc un rato, saps? Que cabró. No, m'ha cridat gent avui, avui m'han cridat d'una altra ràdio que sí que les ha emocionat. A lo millor tinc que parlar amb ells, M'he sentiment Mestalla, Xics, tenim... Ho vas passar fatal, nano, ho vas passar fatal, tio. Que mal, tio. Conta'ns un poquet, a veure, com t'enteres tu del primer gol? No, yo del primer gol me enteré mientras están asachant, tío. Están asachant y, bueno, el primer gol no el vaig veure. Vull dir-te que estava jo provant micro i no el vaig veure, tio. Però així, vaig veure després que estaven asachant del grup i tal, i vaig enxufar el mòbil, tio, i vaig veure que vam marcar i un crit aire. Clar, la gent estava al teatre buit de moment i no n'hi havia problema, vull dir-te. Ja. I després el segon estava jo mirant com estaven asachant tots i amb el mòbil al costat d'uno del Barça, saps? O sigui, que tot fenomenal, tio. O sea, que pese a estar en Callao, no te quedares callao. Hòstia, nano, m'ho han dit això, tio. L'altra volta, i no... Soy lo duro, nano, jo puc retirar-me. I no també li va dir, estic hasta el moño de la broma. Deiu lo de l'humor per a professional, per favor. Xics, comencem tertúlia i tinc així anotat diversos punts que volem tractar. Raúl, tu quan vulguis parlar, demanes pas, Molt bé.
Jo deixo el mòbil ahí apartat i fora, no te preocupes. Mira, tenim a Raúl Ogaya en la taula, tenim a Miguel Aguado, que fa res, que s'acaba d'incorporar amb el xufatxiner, tenim a Juanvi Aguado i a Josep Prats, en són 4, jo 5 i Benjamín, que se n'acaba d'anar. Anem allà, xics. Quina és la valoració que li doneu a l'equip al llarg de la temporada? Al final de la temporada, millor dit. Josep. A veure, jo quan acabaren la Lliga l'altre dia a Pucera ja vaig dir que si el València guanyava la Copa era una temporada de matrícula. El València guanya la Copa i no vaig a dir una altra valoració. Jo torno a dir que el València ha sigut de matrícula. Per a tu, matrícula d'honor. Sí, matrícula d'honor pese a en una competició no fer els deures. Sí, no, perquè en Champions caiguerem. El que passa que jo també dono matrícula de conforme estàvem en gener a ara. Ja, a com acabarem. Tu dones una matrícula metafòricament a la evolució del València. Juanvi? Jo, si tinguera que posar una nota, ficaria de 9,5. Un 10 per a mi és la perfecció i haguera sigut, per exemple, guanyar l'Europa League. Però encara així jo crec que la nota final és molt bona. L'equip va reaccionar després d'haver fet un inici de lliga un poc lamentable i guanyar un títol després d'11 anys en l'any del centenari, arribar a la Champions i arribar a unes semifinals d'Europa, per a mi no té alta valoració que no siga una nota per dar-li el 9, i la veritat és que increïble, la millor temporada que dels últims anys. Matrícula, excel·lent. Miguel? Jo, mira, ja que anem així a baixant poquet a poquet, jo me quedo en el 9. Però el 9 és un excel·lent, Sí, jo hi ha que dir que així hem sigut poquets, és que apostaven des del primer moment en què li se tenia que donar temps a l'equip, a Marcelino i a tot, que ho parlàvem a principi de temporada, que se veia jugadors que jugadors anaven, se veia jugadors que estaven en Marcelino, o sea, que així la sort que hem tingut és que s'ha deixat treballar a l'entrenador. I això és la sort que han tingut. Entonces, pues jo li dono un sobresalente. Jo li dono un 9 i també tenim que recordar que no és que tinguem un plantillón. El que passa és que Marcelino li ha tret un molt bon rendiment. Molt bé. Raúl, Ogaya. No, pues jo no vaig a baixar més. Jo crec que ha sigut, crec que de llarg, la millor temporada després del doblete. Sens dubte, objectiu complit i damunt d'un títol. Per a mi és un 9,5, més prop de 10 que de 9. Raúl, tu estàs acostumat a que et valoren a tu. Jo sí. I ara estàs valorant tu. Ara valoré jo. Home, anem a veure, un títol, tio, un títol. No, sí. A veure, si me digueres un títol en 2008 i després passa el que passa en Lliga, pues no pots donar un 9 mai en la vida, saps? Però vull dir-te, has aplegat quart, sí, com has aplegat, vale? L'última jornada, tot el que tu vulguis, apurant, però has aplegat. Tu la Lliga, la jornada 38 la tanques el quart. Sí, jo estic i guanyes el títol de la Copa del Rei, pa mi això, vamos, siguiente València, i en recordant-te d'on vens, vamos. Quin timbre de veu. 9,9. Quin timbre de veu. T'he tingut que baixar l'àudio. Raúl Antón, tu com valores el València este any? Jo un 10, i fora, nano. I fora. Han fet el que a mi m'agrada. Arriba, la temporada esta de València l'agafa HBO, no? I fa una sèrie no. Estàs patint i després acaba millor que Juego de Tronos, no? Sí. Que Juego de Tronos és per reventar-lo. Però no, acaba millor. Però no millor que Los Serrano, ojo. Delete. No. Raúl, una coseta. Raúl, me sents? Sí, pa no sentir-te. Escolta'm, has creat un monstre a la meva classe. Bueno, ja no, perquè ja m'han cessat, però he estat 20 dies en Xirivella, en el Col·legi Ramon y Cajal, un salut des d'ací, i vas posar el vídeo teu de les formes de parlar de antes i les de ara. Nano, Cantidubi, tots els dies posa'ns a Raúl Antón, has creat un monstre, estic que fer xantatge ja perquè se callen i a canvi els últims 5 minuts es posa un vídeo teu, macho, però és que el teu vídeo no duren 5 minuts, duren 10, saps? Vull dir-te, no me dona el temps. Pues escolta, Raúl, tu has creat un monstru en un vídeo que vulguis o no, en cas cultura, no? Perquè està parlant de com es parlava abans. Puta risa, tio. Però tu saps els meus alumnes i les mares dels meus alumnes quan me veuen a mi Jeffy de... insultant en valencià? Sí, així en el mestre? Sí, el que passa és que no teniu en compte que el monstro, la millor obra meua, que ja m'he retirat, evidentment, ja no vaig a posar més vídeos,
és la de donar-li l'amulet a Carlos Soler, i això que diuen la gent, no va arribar Carlos Soler, però com no va arribar i va passar a Jordi Alba si li he donat jo 2 nitros, no? Va tirar de nitro, saps què te vull dir? I va passar a Carlos Soler, això és l'amulet que li va donar, saps? Va tirar ahí, un JT Turbo, d'això com se diga, un Copa Turbo, d'això. Copa Turbo. I se'l va passar per damunt. El jugador de la Copa, el de l'amulet. Ahí està. Vos vaig a donar una dada, xics. El València actualment, a la plantilla, té 5 jugadors valencians. Jaume Gallà, Soler, Ferran i Lato. Feia molt de temps. Javi Jiménez també se pot contar. Bueno, però Javi Jiménez realment no ha participat. No ha participat, però consta com. Sí, sí. Condovia no era de Sueca. No m'haig de dir qui m'ho ha dit, però vaig coincidir amb un exjugador del València i me va dir fa anys, quan lo de Gary i tot això, ¿vale? I Paco Ayestarán i tot això, me va dir, lo important és que no n'hi ha gent valenciana jugant, no sent, no tenen sentiment, i n'hi fa falta 4 o 5 jugadors importants, vull dir que sí que estava Jaume i tal, però no era tan important com... No tenien pes, claro. I clar, m'ho va dir, i este tío és top, vull dir que no és un qualsevol. Raúl, diso, per favor. No, que si no me pega una patada vi al en toda la pinillera. I jo vaig dir, pues tenen raó, tio, té raó, que fa falta gent que senta el ferro, tio, que és així. I ho he notat aquest any. Que sàpigues que estic treballant per a que l'any que ve puguem entrar en 2 línies diferents. Així tindràs a Paco Polita ahí davant. Ah, vale, molt bé. I quanta pasta fa falta, tu? Això ho pagué jo. Bé, pues la dada crec que reflexa el que estava dient un poc Raúl Antón, que sí, que des de fa molt de temps no ho tenim i que si no senten el ferro, ara ja ho vist. Inclús podríem añadir a estos 6, comptant a Javi Jiménez, a Parejo, perquè Parejo ha deixat entreveure, i jo crec que és sincer, quan te ho diu, que ell sent el València. I com dia abans Sergio Arlandis, crec que a l'alçar la copa, ixe gest, ixa ràbia continguda, crec que ens mostra clarament que és valencianista. Hola? Sí. Tire. No, si me esteu esperant jo tinc opinió per a tot. No, estic esperant a que parli algú. Totalment. Ell quan estava parlant en Mestalla, dije, claro, que yo soy de Madrid, mi mujer, sí, que era de Huelva, no sé qué, diu, mis hijos son valencianos, també digué lo de que quan estem tot Mestalla o quan estem tots els valencianistes cantant l'himne li se fica la pedigaina, i és de veres, perquè hasta en algun partit li s'ha vist que ell inclús ha menjat els labios i tot, mentre durant el partit, quan la curva i Mestalla canta l'himne, ahí li s'ha vist més d'un partit manejar els labios, o sigui, que està en el partit i estar cantant-lo, igual que ahir en totes les celebracions li s'ha vist cantant un poquet, però li s'ha vist. Una altra anècdota que... Espera, bueno, vale. No, Parejo, digues. Tinc que parlar de Parejo, Tira-li. La primera és que Parejo ha evolucionat, s'ha donat compte que té que ser el líder i este any ha estat al camp manant, tio, manant, i d'això, i parlant amb els jugadors, tio, tal. I la segona, ara sé que hem guanyat, tio, però és molt important que no torni a passar que si van mal les coses i pinten mal, tio, que a un jugador pel carrer se insulte, com s'ha fet a Parejo o com s'ha fet una altra gent, tio, tu pots estar d'acord que este no va pa València, jo ho entenc, que más no, això és normal, tio, si no estic d'acord amb la meva dona, vaig a estar d'acord amb l'entrenador de València, vull dir-te, si a vegades dubte de mi mateix, però, tio, no podem insultar al jugador pel carrer, tio, això no podem fer-ho, tio. Pues en Caixina la gent no aprendrà, Raúl, en Caixina la gent no aprendrà, que la memòria és molt selectiva, Sí, però això té que estar clar, tio. Això és de persona, tio. De no veure a uno... De primer de civisme. Exacte, un poc de sentit comú. La gent ha de dependre molt, jo sempre ho dic, bueno, vosaltres sabeu que jo sóc un enamorat de la Premier. Jo tinc la sort de, com sabeu, d'estar prou voltes ja allí en Manchester i coincidir amb diversos jugadors. Allí els jugadors van per el carrer, estan en un restaurant, estan on siga, i la gent no es diu ni pío. És que no se fan ni fotos perquè respeten. És la seva vida privada. Clar, és la seva vida privada, es respeten. Xues bé, xues mal, se respeten, sí, es miren, però és que no es diuen ni pío, xuen bé o xuen mal. Quasi com així, que jo he estat esmorzant, ojo, així l'amic Raúl Altón, i li solten, saps? Que si hasta lo Mari Carmen, que si ahora te lo miro, que si tal...
I estàs esmorzant, vull dir que... Pues tío, l'altre dia estava en el Ikea, ¿no? I encara no has així, ¿no? Tío. Y estaban diciendo, sí que estás comiendo, pero ya, yo, vale, no, una foto, pero cuarto ya decía, sí, quiero comer y tal. Clar, Però vea, no passa res, tio, va en el rollo i s'accepta. No sí, passa s'anava res. més junt el diumenge, quan acabaven les celebracions, vaig passar amb la meva filla i estaves tu, Raül, tota la gent estava parant fent-se fotos, i la meva filla me va dir, i si xiquies que estan fent-se fotos en ell? I li dic, res, un xic que és famós i tal. Diu, ai, pues que dicen que se'n vaig a casa, pobret, que tindrà pressa també, com vosaltres. Li té raó, filla. Que no passa res, que a mi no me molesta per a res, vull dir que jo agraït de la vida, però sí que és veritat que no té res que veure amb lo de la terra que m'esteu contant, no té res que veure. Xics, crec que una de les coses més... no sé, que a mi més m'ha cridat l'atenció, més entranyables, podríem dir, més nostàlgiques d'aquestos dies a les xarxes socials és la foto que ha pujat a Instagram, crec que ha sigut Carlos Soler. La seva foto del 2008, en aquella època ell era molt xicotet, estava abraçat a la copa... Era Carlos Soler, no era Ferran? No, era Carlos Soler, abraçat a la copa, etc. I després, en un missatge, no? Els somnis es poden fer realitat. Crec que és molt bonic el que... Ho comentàvem antes en Vicent Marco, que la joventut d'ara i els infants d'ara vegen estos gestos de gent que era valencianista i que ha aconseguit arribar a jugar en el València i damunt a guanyar un títol. Pel que dies de Ferran Torres he de ressaltar, això no ho sabreu, això de fet ho sabem Juan Villó perquè ho van viure allí a Villamarín, i pareu atenció perquè és important. Al final del partit, quan ja no quedava gent a l'estadi, quan sols quedaven 4 cabres, i entre ells estava Juan Villa, estava jo, entre 2 o 3 amics més, vam veure que venia Ferran Torres i vam veure que venia cap a nosaltres. I jo dic, este ve segur a donar-nos la camiseta. Però no era a nosaltres. Vingué al nostre costat i va botar la valla i en el fosso es va fer una foto amb un xiquet. I quan es va fer la foto en el xiquet, que se'n podia veure anar perfectament, es quedava xerrant en ell i a més es va llevar la camiseta i li la va donar. Este xiquet es veia que estava malalt, val? Tenia una enfermetat que és una lacra avui en dia i que s'endú a molts dels nostres benvolguts. Tenia càncer i jo em vaig emocionar, inclús un amic meu es va ficar a plorar per la situació que atravessa també. I crec que és ressenyable el que esta gent que està ahí dalt faig aquestes coses. Raül, tu que ara mateix estàs en un pedestal també, perquè estàs ahí i no es pot negar... Pues yo te ho negue, figa. Mira lo que te dic. Jo t'ho negue. Com veus tu que la gent que sou importants, la gent que mereixeu a masses, que sou influencers, pugueu fer aquestes coses? Tu, és importantíssim. El que passa és que va en la persona. Vull dir, tenien companys meus que no tenen tant de tiró, anem a dir-ho així, i que, mare meua, aguantar 5 minuts, saps? Li dones una naniesplà, li fa voltes el cap con la del Postergate. Però sí que és veritat, tio, que tens que fer-ho. Vull dir-te, jo m'obligue a fer moltíssimes gales, m'obligue a anar a l'hospital, m'obligue a tot, tio. Perquè tens que fer-ho, perquè ja no estàs mirant per tu ni per el teu treball, estàs mirant per fer un ben, perquè tens la possibilitat, tio, d'ajudar i de sumar, saps, a la vida. Clar. I això ho tenen molt poques persones, tio. I el que ha fet Ferran, pues, tio, el dignifica, vull dir-te, que és així, però potser n'hi ha un altre jugador del que siga, del que siga, que no ho fa, vull dir-te, però va la persona, no té res que veure. Totalment. Canviant de tema, radicalment, i ja que estem en tu, i va ser l'última pregunta i així ja te despedim i pots fer marxa, Raül. Quan acaba el partit, o quan acaba l'actuació, millor dit, a Callao, a Madrid, el dissabte, anaves a celebrar-ho? Quan acaba el partit estava mort i és que si ho conte vaig eixir amb la camiseta del València que grande a la bufanda i vaig començar a cridar campeones a l'escenari, quan va acabar a l'escenari? Que bo. Sí, clar, davant de tota la gent i n'hi havia gent a la samarreta de València, entenc que estant a Madrid aplaudirien tots.
No. No, és que no, som el la puto veritat. València. No, de fet, quan va guanyar el València, els meus crits s'escoltaven fora, al teatre, perquè vaig cridar tant que se van escoltar. I jo te dic que n'hi havia gent dient que fa el pavo este. Saps què te vull dir? El que me coneixia ho sabia i no passava res, però n'hi havia un percentatge molt poqueta gent que no me coneixia de res i sí que el pavo este que fa. És un poquet així, no? I no vaig dormir en tota la nit, tio. Vaig agafar el primer AVE, vaig anar-me'n a València, vaig anar a casa, me vaig dutxar i la meva dona, ara a menjar, digo, a menjar? Me vaig a Mestalla, nano. Estigueres en Mestalla? A la curva nord, perquè li vaig demanar a Tomàs Rivera anar a la curva per a cridar, tio, perquè tenia ganes de viure-lo, tio. Tenia moltíssimes ganes. A veure, espera, que això m'interessa, Raúl. O sea, tu parles en Tomàs Rivera i li dius que vols estar en Mestalla en la curva cantant. Sí. Que yo digo, quiero poner mi voz. I si l'any que ve te fas tu càrrec de la curva? ¿El qué? Que si l'any que ve te fas tu càrrec de la curva? Per favor. No, que va, ni de broma. Però a més perquè, tio, Tomàs és un fenómeno, nano. És un fenómeno, tio. Mira, vaig a dir-te una cosa, Raúl. Jo tenia una imatge de Tomàs Rivera, que és la que ell mostra a la gent en redes socials, que no és la que se correspon a com actua, val? Jo això des d'ací tinc que dir-ho. I li ho diré a ell, perquè vull tindre-ho al programa, i li ho diré a ell. Ell postureja molt en Facebook i en les xarxes socials en quant a com diria jo, a civisme. No hi ha valencianisme, això ho saben que ho té, a civisme, hi ha bons modals. Però després ho tinc cert i segur que no és tot cert, com ell ho diu. Però ara te vaig a dir la sensació que he tingut al conèixer-lo en persona. L'altre dia el vaig conèixer a la graderia d'animació d'allí del Villamarín. Excepcional, Raúl. És molt bon tio. Excepcional. És un tio espectacular, a banda té un tracte molt proper i entén perfectament el que la gent que no forma part de la curva pensem, val? El que passa és que no ho comparteix, evidentment, però el treball que va fer durant tot el partit animant i duent a la grada, tu pensa que la grada d'animació no era la seua grada. No sé si m'he explicat bé. Sí, perquè, clar, totalment. si tu dus a una graderia que tots els caps de setmana la dus, pues molt bé, però si tu dus a una graderia que sols tens a 15 o 20 que te segueixen, però el rest de cada un és de son pare i de sa mare, i va fer un treball. Ara, jo me llevo el sombrero davant de Tomàs i espero tindre-lo l'any que ve, com Raúl esperem tindre't a tu també l'any que ve, perquè anem a despedir-te, tenim que tancar el programa i l'any que ve, a veure si podria ser tindre't així en persona. Però vas estar fins a 2020 sense programa o què? Ja te contaré el que tinc pensat, Raúl. Però a 2020, no? Un any sense programa, tio. No. Tu no pots estar callat, fill meu. No, tornem a 2019, però a setembre. Quan comença la temporada. Clar, jo dic l'any que ve, me'n referisc a la temporada que ve. Oye, y ens ha faltat una coseta. Dime. Y es lo más importante, que es la definición del valencianisme, que es la foto de la teua dona en la boda, ¿vale? Que no se parla res d'això i està tot Espanya compartint-la, no. Mira, te dic una cosa, Raúl, i és que a mi en la foto de la meva boda em passa com a tu en lo de Callao, que tot el món te ho recorda cada volta que ho dius, i a mi, no, jo és que entra a Twitter i me veig ahí, i dic, però tio, però què fa la meva foto ahí? I és d'uno àrabe que ha pujat aquesta foto i la comparteix un altre de Romania que l'ha pujat i jo dic, però això què és? I així és. Sí. Ja passa la foto de la meva filla. Tenim que fer una entrevista a la teua dona, no? Perquè mare meva... La meva dona es mereix un monument, Raúl. Jo dono fe, El monument és ella. Pues sí, això també, el monument és ella. Raúl, el que vam parlar, una roseta al forn, recorda't. Una abraçada, sí, en un no res fem ahir, fem una tertúlia així de gravació, el que siga. Vinga, un abraç molt fort. Molt gran a tots, molt gran a tots. Adéu, bona nit. Adéu, Raúl. Adéu. Bé, doncs hem despedit a Raúl Antón i continuem en la tertúlia, xics, anem a acabar perquè és 1 hora i 45 minuts ja el que duguem. Ara vull que estigueu atents i que sigueu concisos i precisos. Raúl Ogaya, sí. Què
penses de Marcelino? Ho ha fet tot bé o té que reflexionar algo per a l'any que ve? Seré concís. És entrenador, però antes és ser humà. I tots enganyem. Marcelino, que continue. Correcte, total. Jo coincidís també amb Raúl. Ningú ser humà és perfecte. Marcelino també ha tingut errors, clar, els acceptem. I l'any que ve té que continuar. L'any que ve ja veurem, però l'any que ve té que continuar. Jo crec que l'error va ser, l'únic que ha fet en la temporada va ser l'error a Arsenal de provar la plantilla, però la resta jo crec que és més de 10 la temporada de Marcelino i els 2 anys que quedó. Sí, per tant, ojalà que continuï no un any, sinó diversos així en el València. Jo, com bé ha dit Raúl, a part d'entrenador és persona, és ser humà, tots tenim fallos. Ell a principi de temporada, pues, vale, està bé, sí que ho comentarem, torno a repetir que nosaltres l'hem apoyat i l'han defès molt, però també diguem pues, que de quan en quan tenia errades, però no li se pot discutir el treball que ha fet en 2 anys, recordant també el que ha dit Raúl, venien d'on veníem. I repetint el que ha dit antes, des de principi de temporada es veia jugadors que estaven en ell a tope, i això queda reflejat en els resultats. Y que no se nos olvide una cosa, a Marcelino el tiraven de menos incluso antes de que vinguera. Correcte. Pues sí, i ja sí que és una bona reflexió. I xics, ja per a finalitzar, Champions incluïda en el passe de 20. Què us pareix? A mi em pareix correcte. Meleta. A mi me pareix que és la millor decisió que ha fet la directiva del València fins ara en molts anys, en molt de temps. I una coseta, que jo he estat perdut per el tema d'unes reunions i tal de l'equip de futbol. Sí. El preu han dit que se manté o se va pujar? No han dit res encara? Jo trobo que no, Miguel. Jo crec que, pues, com sempre, incrementaran, a lo millor no serà molt, també la part proporcional on tingués el passe. Però... Això és el que hauran de fer. Si la pugen, que ho apugen un peliu i... Però estic amb vosaltres que ho han fet prou bé. Voleu dir alguna cosa per a finalitzar ja el programa? No, que l'any que ve esperem veurem-nos tots així altra vegada. I que quan tornem en el primer programa puguem ser supercampeons d'Espanya. No, perquè és hecho en gener. Ah, és en gener? Sí, la mare que va. És que va molt perdut. És que si han fet el que els ha donat la gana, vull dir. En gener, com no va al Madrid, pues ara que vaig. Exacte. I Raúl? Res, jo vaig a plegar a esta casa siguent un desconegut i ara me sent com en casa. I jo crec que la culpa principalment la tens tu, senyor Juan Carlos Pastor, així que enhorabona pel teu programa i per lo que fas. Sí, jo volia també dir-te, jo crec que de part de tots, que Juan Carlos, el treball que has fet, no només per el programa, sinó per les redes socials i tot el que s'ha manejat, és espectacular. El que has aconseguit i hem aconseguit és increïble que se parle de nosaltres en televisions com a Punt, que siguem referència també a les redes socials com Facebook. Me pareix brutal que des d'una ràdio local estiguem creixent tant de sols un any de vida. Jo també volia dir que jo va ser l'últim que vaig arribar així, vaig arribar fa molt poc i la cercania que m'ha transmès Juan Carlos des de primera hora ha sigut espectacular i estic molt content de vindre quan puc i quan vull. Pues jo, ja que digueu així de redes socials i tot, com sabeu, vaig molt a veure el femení, molts aficionades, inclús familiars de les del València femení, mos han seguit i m'han donat moltíssimes voltes l'enhorabona per el programa, però jo no estic, n'hi ha un punt que no estic en vosaltres, és el tema de Juan Carlos, molt bé, no. Jo tinc que dir-li a Juan Carlos que molt mal, perquè soparet, dinaret o algo, no mos ha pagat res i això no està bé. Ho hem parlat, com no estaves tu, has plegat tard, ja estàs parlant. No, anem a veure. Clar, anem a veure. El que té arribar tard és això, no? Té eixes coses. La feina és la feina. Té eixes coses. Bueno, he d'estar aguantat el mòbil així com podreu veure perquè s'acaba la bateria de la GoPro. Bueno, avui he dut un berenaret, un pisco labis, perquè era la despedida del programa i crec que el 14, no? S'emplacem al 14. Anem a mirar-ho bé, que jo igual he parlat massa pronte. Anem a mirar-ho bé. Sí, ja. No, però ho farem. No sabem anar sense que aquest home d'ací ens emocione un poquet, val? Així que Raúl, quan et vinga bé, ens cantes un poquet d'eixa cançó, no? Que ens fa... No canta t'asso mai, Bueno, però tu no tens dificultat. És la que més m'emociona de tot el centenari, això és de veres, però a veure, no sé, un trosset sense música ni res, m'ajudeu un poquet, no? No, jo no te puc fer escoros, que jo la meva veu dolça no la tinc molt bona. Jo crec que sí, la vull aixina. Vinga, anem allà, Raúl.
Pare de qui és l'escut que té un ratpenat? Fill meu és l'escut de l'equip que ens ha fet volar alt. Amunt, ben amunt, tan amunt com pots imaginar. Des de ja fa 100 anys, des de ja fa 100 anys. Ja jo ahir em vam dir que no podrem guanyar. Com és esta? Filla, que ningú et diga mai on podràs arribar. El nostre equip tomba gegants i ens ha fet somiar. És això el que ens fa grans, és això el que ens fa grans. Grande, Raúl, molt gran. Se cantar-la mai... Anem a un aplauso, no? Molt bé! Com sona aquesta cançó, xics? Tardor és massa per mi. Anem a veure si És tenim a molt Tardor l'any que ve al programa. És hora de dedicar aquest programa a tots aquells que es van desplaçar en massa incondicionalment a Sevilla, als que estigueren al riu, a l'Ajuntament i a sa casa, a la gent que ens ha seguit durant tot l'any, a l'equip tècnic, jugadors i directius que han fet possible aquest centenari meravellós, a tots els que no han pogut estar ni viure este any de sentiment al nostre costat, però de segur que ho han fet des d'allà dalt, animant i xillant com el que més. A ells, que d'alguna manera o altra van espentar el valor al Villamarín i van cuidar de nosaltres al viatge. A la meua dona, per aguantar tota aquesta voràgine de futbol centenari durant tot l'any, i com no, a vosaltres, als col·laboradors de Sentiment Mestalla, que sense la vostra ajuda sabeu que tot això no seria possible. És l'últim Sentiment Mestalla del centenari, així que no ho tornaré a repetir fins l'any que ve. El més important no és el futbol, sinó amb qui el comparteixes. Sigueu feliços. I amb un València. Sempre. Però mare, perquè els millors juguen amb els rivals. Fill meu, en Mestalla hem vist cavalcar els més grans. Els millors jugadors són aquells que saben on estan i es deixen la pell